Atenció, si us plau. Els demanem que connectin els seus telèfons mòbils i dispositius electrònics perquè en breus instants comença el programa de referència de tots els pericos. Des de Sarrià a Cornellà i des del Poble Nou fins a la Xina, l'espai amb tota l'actualitat del RCD espanyol. Preparats perquè comença... La Grada Ràdio! el programa de tots els pericos, dirigit i presentat per Francesc Pia. Ho Molt bona tarda, pericos. Benvinguts un dia més a la grada ràdio, programa que parla de l'actualitat perica. L'actualitat perica doncs, ve d'un partit, encara coeja una miqueta el partit de, de l'altre dia, el que va passar, el que no va passar, i tot plegat anem cap al partit de l'Atlètic de Madrid. Estem en plena Setmana Santa. Bueno, jo no, jo treballo, però eh doncs ja sabeu que el Jovent i alguna gent afortunada doncs ja està de superpont. Nosaltres no, aquí estem donant el callo i tenim coses de les quals parlar. Per exemple, avui és un dia per recordar efemèrides, no? Sabeu que doncs, fa 16 anys de la Copa del Rei i també doncs, algun alfemèride més que després us l'explico perquè ja veureu, us ho farà patxoc el que us explicaré. Avui, doncs, eh, justament, per, també per comemorar el tema de la Copa del Rei, farem un concurset. Farem un concurset nou, al final del programa serà, eh? tot això. I perquè farem cosetes i tal i qual. I com sempre tindrem els nostres tertulians, tindrem aquí el Ferran, tenim gent doncs, que voldrà dir la seva, tindrem també eh, doncs, eh, la secció del David amb la qual abundarem una mica sobre aquesta fan que ens ha sortit a la grada que ahir es va popularitzar les xarxes gràcies a el dia després de Movistar Plus. Bueno, moltes coses, moltes coses que comencen, com sempre, amb les notícies del dia que ens porta la Marta Mendota. som -hi. Marta, bon dia, bon dia, bon dia. La millor manera de començar el dia és eh, dient-li al senyor Winston Bogarde nou, moltes gràcies per haver-se subscrit tres mesos, i també al senyor Abel eh, MP, que s'ha subscrit també al nivell 1 per quatre mesos. Sou molt grans tots dos, us agraïm moltíssim que ens doneu suport al nostre projecte, que avui, Avui, ahir no vam poder fer el Twitch per una petita errada tècnica que lamentem. El, tenim a l'Hector Ruiz, el tindrem gairebé tots els dilluns he eh, pel Twitch. L'hem passat del matí a la tarda, però així també podem parlar més coses amb ell. Però com ahir no vam poder fer Twitch, avui el tindrem. I amb un convidat excepcional. Per què? Doncs perquè... Després ho diré més vegades, eh, perquè vull que no s'ho perdi ningú. Eh, és un exjugador que eh, resulta que eh, avui compleix una efemèride especial. No només és campió de Copa, sinó que, a més, va protagonitzar fa 15 anys un moment excepcional, i és la aturada al Benfica que va significar doncs, el camp de l'estadi de la Luz el passi a la següent ronda de l'Espanyol, és a dir, el passi a semifinals eh, de la Copa de la UEFA 2007. Avui fa 15 anys de l'aturada de Gorka i per això aquesta tarda tindrem una entrevista amb el Gorka Iraizoz, eh, que em fa molta patxoca i em fa molta gràcia poder la fe tan Sainz Express, eh, King Sáenz, que yo diría, qué viejos somos, sobre todo yo. Marta Mendoza, ara sí, perdona. Com bon estem? dia, què tal? Bé, bé, bé. No, aviam, l'important primer de tot, així que tot perfecte. Abans de commemorar, com deies, totes aquestes efemèrides, eh, el juvenil, a, com bé sabeu, a partir de demà començarà eh, la seva feina al de la Copa del Rei Juvenil. De fet, han entrenat aquest matí i l'expedició Blanquiblava, encapçalada per Xavi Coromines, està preparada ja per marxar cap a l'aeroport i desplaçar-se fins a Lugo, on demà entrarà en acció, tindrà el seu primer partit, jugarà a les 7 de la tarda contra el Celta de Vigo, com us deia, a l'estadi de l'Ancho Carro i per poder fer, bullir una mica l'olla i, i veure, doncs, com arriba l'equip a, a una cita tan i tan important, doncs tenim preparat el seu entrenador, el Xavi Corominas, amb el que podrem fer una miqueta de prèvia, aviam, el nostre tècnic ens diu que està preparat, així que si us sembla, podem saludar ja el Xavi. Perfecte, doncs mira, eh, eh, m'agrada començar així el programa, doncs, eh, donant ànims al juvenil per a veure si és possible que aconsegueixi eh, doncs, eh, una cosa que l'Espanyol ja ha aconseguit, que fa molt de temps que no aconsegueix. 12 anys, és, concretament. Exacte, 12 anys, fixa't, eh, una altra efemèride, entrar a la competició, de, a la final de Copa i, i sobretot, guanyar-la. Xavi, com estàs? Hola, buenas tardes. Bien, todo muy bien. Muy bien. ja ya ja os vais, ¿no? Ja ya ja estáis a punt de, de embarcar, ¿no? estáis ya... De hecho, ¿me llamas desde el aeropuerto o, está... o todavía no? Eh, No, estamos en la residencia, vale. hemos terminado de comer ahora, eh, ahora empezaremos ya a empaquetar todo en el autocar y para, para el aeropuerto. Perfecto, muy bien. Oye, y, y la primera cosa, Lugo, ¿no? Mm, vaya sitio, con todos los permisos para la gente, con todos los respetos para la gente de Lugo, pero a ver, no sé, a mí me gustaría más una final juvenil en un sitio más, ¿no? Que no sé, lo siento porque ya no voy a volver, volver a, a Lugo, pero, pero bueno, no sé, ¿tú qué piensas el escenario? Bueno, al final no, no lo conozco personalmente, pero sí que el estadio creo que está en plenas condiciones para sí. disfrutar de un buen partido. Eh, el césped estará bien. Eh, allí llueve mucho, allí llueve mucho. Sí, eso es lo que nos han dicho también, que puede que haya lluvia y un, poco, un poquito de temporal, pero bueno, también es algo que ya estamos acostumbrados. Sobre todo que el terreno de juego esté, esté bien y que se pueda ver un buen espectáculo, creo que es, es positivo. Al final la ciudad, pues mira, la ligera federación y nos adaptaremos. Perfecto. El Ancho Carro es un campo también. Sí. Mira, el año pasado le tocó al español, fíjate, vi visitar aquel campo como, como, como rival justamente por la liga. Eh, bueno, y Xavi, ¿y, ¿y cuál es la última hora del equipo que podamos saber y, que, y un poco el ánimo que tú has podido captar en los chavales, que supongo que estarán súper ¿no? emocionados? Sí, el equipo... Eh... Está muy bien, a nivel anímico creo que estamos con mucha ilusión, con muchas ganas. Los últimos dos partidos también los hemos resuelto muy bien en liga y eso nos ha dado confianza para llegar en plenas condiciones a esta disputa de semifinales. Eh, viajamos 22 jugadores con plenas condiciones y con confianza de poder afrontar el partido con garantías para, para avanzar y poder llegar a la final ante un muy buen rival como es el Celta, pero con ilusión y con ganas de, de afrontar el partido para poder pasar. ¿Y qué, qué sabemos del Celta? De este Celta que también evidentemente allí en su... Bueno, justamente ellos juegan más cerca de casa, o sea que casi no son locales, pero se podría decir que evidentemente desplazarán más parroquia. Eh, ¿qué, qué, ¿Qué sabes de este Celta y qué, y qué te esperas? Bueno, es un equipo muy de tercer año, con jugadores ya de último año de juvenil, que lo que más destaca es su faceta goleadora, llevan muchos goles a favor en su liga, líder destacado en su grupo. Tenemos que tener en cuenta esa faceta a la hora de atacar espacios, sobre todo a la espalda, eh, jugadores muy destacados que en algunos ya han debutado incluso en primera división con el Celta. Por lo tanto, nos esperamos un rival que nos exija mucho en esa base defensiva, pero también vemos posibilidades de hacerles daño a nosotros con nuestras armas a nivel ofensivo. Perfecto. Marta. Buenas, Xavi. ¿Qué tal? Bueno, ante estas citas, es lo que decías, los chavales lo van a recordar siempre este momento. Eh, ¿Qué se les dice a, al equipo ahora antes de, de partir hacia allí, mañana, antes de salir al estadio? ¿Qué, qué les vas a decir, Xavi? Mira, justo cuando ha acabado el entreno les he recordado que valoren mucho esta situación. Al final son más de 120 equipos entre los grupos de, de División de Honor. Somos cuatro los que vamos a jugar esta Final Four. Se lo han ganado, este fruto del buen trabajo que están haciendo durante la temporada. Y tenemos que ser un grupo muy unido, que es nuestra fortaleza máxima como, como equipo. Que todo el mundo ponga de su parte, que todo el mundo tenga actitud positiva y energía positiva, porque esto, si lo conseguimos, va a ser de todos. Y esto es lo que les, les he transmitido en estos últimos minutos de entrenamiento que, que hemos hecho hoy para preparar el partido para mañana. Uh -huh. Entiendo que vosotros vais al partido a partido, evidentemente ahora solo pensáis en el Celta, pero por, eh, por el otro lado, en la otra semi, os vienen equipos también de la entidad del Betis o del Real Madrid. Entiendo que ahí a lo lejos también ha, habéis mirado un poco y habéis analizado a esos rivales. Sí, antes de saber el sorteo y que nos había tocado el Celta, ya teníamos vistos a los eh, tres rivales. Al final, bueno, si están ahí es porque son muy buenos equipos. El Madrid seguramente cuenta con los mejores jugadores, con las mejores individualidades y el Betis es un equipo que no ha perdido en su liga, que lleva una trayectoria muy buena, el menos goleado de todos los grupos de división, ¿no? por lo tanto, al final son tres equipazos junto con nosotros y al final pues eh, competir, sacar nuestras mejores armas y aprovecharlas que las tenemos. Y que el equipo disfrute también de esta situación que, como digo, es única. Hacía 12 años que no se clasificaba al español y también es para valorar. Oye, eh, primero eliminar al Celta, obviamente, pero después, si pudieses escoger rival, ¿tú con cuál te quedarías? ¿Con el Madrid por aquello que ya es a, a la épica, encima ganar al Madrid en la final? la verdad que no tengo predilección te, te mentiría si tú eligiese uno los dos son muy buenos equipos y tienen muy buenos jugadores y bueno primero centrados en el Celta que es lo que toca que, que te digo que tienen muy buen equipo y luego ya si conseguimos eh, eliminarlos ya dará tiempo a pensar en qué, qué rival es mejor o qué rival le ha tocado y analizarlo y poder plantarle cara oye eh, justamente eh, estaba hablando Marta de la última vez hace 12 años no sé si Marta va a ser ya o no va a ser que última último que va a jugar y español la española la final de la Copa, eh, se hablaba de la Quinta de León, hubo jugadores ahí que de alguna manera saltaron al primer equipo, eh, no te voy a decir que me desnombres porque esto siempre de alguna manera, eh, entiendo que un entrenador eh, poner de alguna manera etiquetar a sus jugadores unos sí, otros no, tampoco es una cosa que tal, pero tiene, ¿ves mimbres ahí tú en, en ese juvenil para jugadores que tienen proyección de primer equipo o no? Para mí sí, tenemos que entender que es un equipo muy joven, que cuenta con jugadores de primer año, con jugadores de segundo y algunos de tercero, pero pocos de tercer año. Por lo tanto contamos con jugadores que tienen una proyección alta, ya no solo en el jugador final, sino yo creo en el primer equipo. Hemos de darle tiempo sin, sin ningún tipo de prisa, pero creo que vienen buenos jugadores por debajo para, para sumar y para llegar al primer equipo y consolidarse. Bueno, y son varios aparte los que ya están a veces en dinámica de, de filial, han tenido incluso minutos. Simo a lo mejor puede ser uno de esos sí, grandes. Se habla ejércitos. mucho de Simo, ¿eh? Sí, sí. Y hoy hemos conocido la, la convocatoria de Selección Española Sub-17 y precisamente Simo y, y Carvalho son los dos jugadores del español citados. Sí, son dos jugadores que están haciendo las cosas bien, que ya vienen desde pequeños, desde Benjamín y Alevín, los dos haciendo las cosas muy bien, en este caso pues se ha adelantado este proceso directamente desde el cadete al juvenil A y como tú dices Marta, pues con minutos incluso en el filial y haciéndolo muy bien, no solo ellos, sino creo que ya son ocho jugadores que han debutado en el filial en edad juvenil y que han cumplido, que es uno de los, nuestros objetivos también, que el filial cuando necesite jugadores pueda llegar el juvenil y tenga esa tranquilidad para que lo hagan bien. Muy bien, pues Xavi, eh, a ti i a tot el grup us deixem moltíssima sort, moltíssima sort perquè a la gent de l'Espanyol li fa molta il·lusió sempre els èxits de la seva cantera, per suposat us estarem seguint. Ens agradaria haver pogut fer doncs, el seguiment per Twitch, però resulta que ens han dit que la Federació Espanyola està una mica a tiquis-miquis amb les imatges. Sí. Eh, alguna cosa farem, no sé si farem alguna cosa, però si no, eh, informarem per suposat de tot el que acabi passant en aquest partit, primer contra el Celta i després eh, contra el Madrid, perquè ja te digo jo que ganarem contra el Madrid i, sí, sí. a i a sobre sortirà... Mira, eh... pues llavors ens entra ell per Twitch, ens fa un tuits en directe, si guanyen. Si guanyen, ens farà un tuits en directe i tot el que haga falta, sí o no? Eh, sí, eh, vamos, Xavi? Eh, em sembla bé. Em sembla ja li bé. pots em dir bé. amb com David Blay, si el tens per allà al costat, que pactamos algo, ¿vale? Vale, perfecte, ja està tot arreglat. Ja està, pim-pam. Xavi, molta sort i, i una abraçada gran i, i vinga, a part la copa. Moltes gràcies, una abraçada. Que vagi bé. Molt bé, doncs hem escoltat el Xavi Coro, en volíem eh, amb ell, eh, d'alguna manera, doncs, eh, evidentment és l'entrenador, doncs el Charlie Sol, a aquell juvenil que va a fer eh, doncs una cosa que d'alguna manera, manera doncs, té molt de mèrit perquè no és fàcil plantar-se en una final de Copa, com ell mateix ha dit. Ara, les finals, com va dir Stefano, exjugador de l'Espanyol, doncs eh, no, es, no es juguen, sinó que es guanyen. Ara, això, és el que, això és el que compta. Què més? Què més? Què Aquí ens reclama Juanjo Villate, diu, retransmissió de ràdio a l'uso. Sí, el que passa que jo volia, mira el que jo volia, Juanjo, jo volia, eh, perquè al final és, una, és un partit de juvenils, volia xupar eh, la senyal de la Federació Espanyola, Eh? o xupar, captar, posar en el nostre Twitch i bo, mira, havia pensat amb el Fanlo, que el tinc per aquí inclús i tot i, i mirar tots junts el, una mica tot plegat i comentar una mica el que passés el Fanlo dice, oye, que tengo cosas que hacer bueno, atraco, la, però te la jodes, cara ha sigut atraco eh, pero alguna cosa no sé, havia pensat això, però és que clar vaig estar xerrant ahir i, i, i em diuen no, que s'han puesto muy pesaditos con esto que igual no menos la ceden perquè es veu que l'Espanyol també està en tràmit perquè li cedeixin la senyal. O sigui, imagina't, i han tingut sí, sí, que fer també, i, eh, eh, que no sé si la faran per, per Espanyol TV. De moment no, no ho han anunciat. No, no han anunciat, estan, estan ahir, però sí. si no és igual. Uh, no sé, no sé, algun, no sé. A veure, també ens la podem jugar i que ens tanquin el Twitch. Bueno, jo no me la jugaria, vull dir, no cal. En fi, què més, què més, què més? Ah, espera, què espera. Joan Carles Riera. Sí, Joan Carles Riera. Se'ns ha tornat a subscriure durant un mes Molt a nivell 1, porta ja 4 mesos amb nosaltres, així que gràcies, Joan Carles Riera. I en matèria de notícies, ara sí, tornem a l'ordre habitual de cada dia. Com deies, avui fa 16 anys d'una nit màgica, perquè recordeu, el 12 d'abril del 2006, l'Espanyol es va proclamar per quarta vegada la seva història campió de, de la Copa del Rei, amb gols, recordareu, Tamudo, el doblet de, de Luis García, el gol de Coro, va batre per 4-1 al, al Saragossa. De fet, avui també, com deies, anunciant el tuit d'aquesta tarda, doncs també fa concretament 15 anys, un any menys, d'aquell partit de, de la UEFA del 2007 a l'estall de Luz, entre Benfica i Espanyol. I, bueno, bàsicament recordarem aquells 15 anys de, del Paradón, que en realitat van ser dos, perquè estàvem mirant a la prèvia sí, sí, sí. i que recordem, evidentment, aquella, però n'hi ha una altra... No, aquell partit, realment, Gorka, és el partit de, de Gorka de la sí. seva vida, per bé que va tenir una carrera <coughs> perdó, molt llarga, va ser un gallo. Eh, però però eh, avui estàvem parlant d'això i el company d'Expericos de, de Online, Oriol Rossell, m'ha recordat que Gorka té una altra intervenció clau a la història de l'espanyol, que és eh, un contracop al dia de la Real Societat, el famós gol de Coro, que se'n va el jugador sol, la cedeix cap a un company, no sé si és Barquero o un d'aquests, fa el xut de la Real Societat i atura abans, poc abans de que, de, Coro. de que Coro marqués l'1-0 uh -huh. que ens va deixar primera divisió. O sigui, cuidao. Aquesta sí que les posarem. Posarem la de De Luz, que jo crec que això ja... Ya... Los que no ja que han caducat los derechos, però ja no ningú mira. I després també hi posarem doncs, aquesta altra de la Real Societat. I comentarem una miqueta tot plegat, perquè realment... Eh, és un plaer, no? Tenia, tenia el Gorka, hem parlat aquest mateix, aquest mateix matí amb ell, pel matí no podia, per cert, que estava dient algú, enca encara se'n recordarà parlar català, Pro provarem de parlar okay. català amb ell, però és que a més està a l'escala, o sigui, té casa a l'escala i estava passant aquests dies aquí a, a Catalunya, amb la qual cosa doncs eh, està aquesta tarda, quan el tinguem, diu Perico de Bèrriz, està eh, entrenant el jovell del Baracaldo, sí, ja lo sé, Perico de Berriz però és es que esta tarda tenemos... Tenem entrevista con Gorka i eh, al Twitch. No am falleu. I eh, que no falli el Twitch també, com va passar. Què més tenim? Ja els anunciarem a través de xarxes la hora i tot, així sí, mantenim... de 7 a 8. Sí, compteu de 7 a 8. Exacte. Ahí va sortir a l'orella jornada 34, partit que l'Espanyol haurà de visitar el Real Madrid al Bernabéu, doncs ha estat fixat pel proper dissabte 30 d'abril, a un quart de 5 de la tarda. Sembla que ara ens hem abonat a aquest horari, a un quart de 5 de la tarda. És bona hora, és bona hora quart de cinc de la tarda, al Bernabéu, i és un partit que, que, si segueix el Madrid així, recordeu que, si ens guanya, pot guanya ser campió. Perquè si porta dos, 12 punts d'avantatge, quedaran quatre partits, quan juguem aquell partit, doncs pot ser campió contra nosaltres. En fi... Brr, només falta això. En fi, què més? Doncs abans estàvem fent la prèvia del juvenilà que marxa cap a la Final Four de la Copa del Rei i com li havia preguntat el propi Xavi Coromina, Simo i Carballo, dos de les perles de la nostra padrera, han estat convocats per la selecció espanyola sub-17 per un doble compromís contra França i bueno, el seleccionador en aquest cas és Julen Guerrero, un dels mítics, i s'enfrontaran a la selecció gala a galesa els dies 18 i 21 d'abril a la ciutat del futbol de les Rozas. Perfecte. Molt bé. Què més? Ho tenim tot? Doncs l'últim és que el Club i Voluntaris RCD han renovat el seu acord de, de col·laboració. A, de fet, el CEO del Club, Mauier, i el president de, de l'entitat, el, el Fèlix Botija, van rubricar l'acord bueno, una trobada que van fer a la sala de, de juntes, que hem pogut veure a través d'imatges per la web del Club. I bé, vull dir, un, un pacte important tenint en compte la, la gran tasca que fan de formar totalment altruista Voluntaris i RCD. Molt bé, doncs ens congratulem d'aquest pacte, per cert. Ja l'hem demanada eh, l'entrevista de Maoier. Estemos en la cola. Estamos. Em penso que abans anirà un mitjà televisiu que també nosaltres col·laborem de tant en quant. Sí, sí crec que passarà abans que nosaltres. Me consta, bueno. ahir i pajarito. Sí, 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 però bueno, és igual. Quan venga aquí serà altra cosa. Eh? Aquí ja hem preparat la lejia, los mochos, pa blanquear, lo que haga falta. I hem demanat un camió de cal, també. també vull dir, tot, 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 preparat. tot, tot preparat. Alguna cosa més o anem a Ferran? No, ja podem parlar de Ferran. Doncs anem a Ferran vacacional, però abans, pregunta del dia. Perfecte. Mira que ens està dient aquí en David Bou. Diu, el Madrid guanyarà la Lliga al partit després de l'Espanyol perquè el Barça té el gol a, vera a favor. Cert, pel 0-4. És, oh, és veritat. És veritat, és veritat. O sigui, en cas no en de... sort, veus, quan tenim siguin 12, haurà de ser... Mira, doncs mira, fi, no serà contra nosaltres. Bueno, si no falla el Barça, veurem, Exacte. veurem, veurem què passa. I... E... per aquí ens estan xivant a Julio B90, que felicitats a Marcel Granollers un dels pericos que, ha, que avui, avui és el seu aniversari. Avui és el seu aniversari. Doncs el aniversari. Sí. Per Xax també ens pregunta, fareu trucades? Avui passareu trucades? No, avui no passarem trucades, però sí passarem trucades. Què farem? Tindrem un concurs nou, que el farem. Com avui és l'efemèride del final, la farem cada dimarts, aquest concurs. Es diu la xarada. Per què? Doncs perquè una xarada és un concurs i, a més, està producció per xara. Que soy ocurrente, Ja lo sabemos, ja lo sabemos. El tindrem cap al final del programa, d'acord? I allà, doncs, buscarem dos voluntaris, el que cregui que sap moltes coses de la Copa del Rei, doncs, eh, que ens truqui, obrirem els telèfons, els dos primers que truquin... Faran jugaran, un cara a cara. Faran un cara a cara i guanyareu un lot de productes xara, que són salchitxes... Super bones, espectacularment bones, Molt són les bones. que jo compro, no és per res perquè em patrocinin, sinó que és veritat, per mi són les, sal les, sal les salxichas amb més qualitat del mercat. Die Wurst, eh, la Sal uh -huh, xara, que evidentment a més són salxichas que estan fetes amb un procés de fabricació a Alemanya, però que són doncs de quilòmetre zero, perquè són d'aquí. És és una família alemanya, la família Xara, que està establerta a Barcelona, a Catalunya, des de fa molts anys i fan unes salxichas excel·lents. Molt bé. Perfecta. Eh, on la pregunta. la pregunta del dia, per l'amor de Déu? Avui us demanàvem que quina renovació us sembla prioritària en aquests moments. Us donàvem quatre opcions. La primera és la de Dardé, la segona Melendo, tercera Pedrosa o bé l'opció de les tres. Doncs, descaradament, amb un 75% dels vostres vots eh, heu dit que Dardé, després amb un 20 dieu que les tres i amb un 3 Melendo i un 2 Pedrosa. Perfecte. Jo crec que el de Dardé, vaja, és que... Home. És, és, és que tot el que no sigui vertebrar un projecte al voltant de Sergi Darder seria el, el pitjor error de la història de l'Espanyol. Jo no sé tant si... No es tracta de vertebrar o no vertebrar, perquè a mi m'agradaria sempre que eh, doncs, hi haguessin jugadors que acompanyin i que, i que no més, no depengui, no depengui només no depenguis només d'un jugador, sinó que, puguis vendre també d'un doncs, grup de jugadors. No? I crec que ho necessita més Sergi Darder, perquè a vegades és un jugador amb el qual eh, doncs, en alguns moments el pes de la responsabilitat és veritat que ha fet un canvi important, però algunes vegades el pes de la responsabilitat també li ha fet mal. Amb la qual cosa, jo el que sí que crec és que tens un jugador compromès, en, com els agrada dir als modernos ara, en el prime de su carrera, eh? doncs llavors jo crec que l'hem de, hem de renovar i a més li hem de donar el que ens demani. No us enganyeu perquè no podem fitxar un altre jugador com Sergi Dardé. Aquesta és la realitat. Sí o no? Què diu el senyor David? Eh, T'ha agradat el de Modernos, eh? Lo del, sí, el del Prime. Del prime. Sí. Ja ho sé, jo ja ho sé. Bueno, doncs jo estic bastant d'acord amb el que esteu dient perquè bueno, crec que és evident que si hem d'elegir una renovació d'aquestes tres doncs tots ens quedaríem amb Sergi Darder perquè és fonamental en aquest equip, ho està demostrant amb xifres, amb sensacions dins del terreny de joc, jo crec que és una peça fonamental, però sí que és veritat que després hi ha situacions com les de Melendo que queden dos mesos més que res perquè s'acabin ja. Llavors jo crec que a nivell de temps potser sí que la direcció esportiva s'hauria d'estar ja preparant pel fet de què ha de passar amb Melendo, però després, home, a nivell d'importància, doncs, això que us estic dient, no? que, que Sergi Darder és el més important a partir d'aquí. I després, Pedro Saoma, jo doncs, parteixo la base de que també és un jugador molt important aquí, que té encara moltíssima projecció i que amb una renovació doncs, també es podria propulsar en un futur una venda important pel club també. Estem, no. estem veient que Pedrosa aquests últims anys doncs, home, ha demostrat que és un jugador que amb regularitat, que si el míster confia en ell i segueix millorant-se temporada rere temporada, jo crec que pot arribar a, bueno, a produir a l'Espanyol una bona venda i una situació agradable econòmica. És que no és irreemplaçable. Jo crec que si et pares a posar tot en una balança, jo crec que Darder és irreemplaçable que si Melendo se'n va, jo crec que faria mal a nivell de, de lo que genera, a nivell de sentiments, però si tu mires esportivament no crec que sigui... Clar, no és intutraríssim. Saps? No el perdries, I... però... Home, I en el cas el de Pedrosa, jo crec que també és un jugador perfectament reemplaçable, per tant, jo crec que aquí, com deia el francès, un all-in per Dardé. Jo és que a Dardé li donaria directament les claus del nostre no, club. És que, no... No ens trobem bojos, però el que no, sí que dic, el que dic, però... a veure, tu pots fitxar un jugador com Darder avui dia, d'aquest nivell, és a dir, si ara ens ve un jugador, imaginem que tingués ja contracte per 3 anys, et ve eh, doncs algú a buscar Sergi Darder, mm, anem a pensar un preu, no podria sortir per menys de, ara potser el venc barato, però 15 quilos, de 10 a 15 quilos, sí, no? Sí, t'anava dir més o menys això. D'acord? Tu no pots gastar-te de 10 a 15 quilos a portada un Darder? No. Ni molt menys. M'entens? I quan dic 10 a 15... Es podien demanar fins i tot 20. I aquest és el tema. Aquest és el tema. O sigui, que tu, quan no pots fitxar un jugador per aquest preu, és que has de refitxar-lo, és a dir, si li has de donar el màxim de fitxa que tu li puguis donar, perquè evidentment no tornar-se bojos però sí que li ha de donar perquè d'alguna manera doncs aquest jugador eh, tu no pots adquirir d'una qualitat similar aquest és el tema bàsicament. I no? més que ja està consolidadíssim Sergi Dardé a l'Espanyol, porta ja moltíssimes temporades, ja va estar aquí a categories inferiors jo crec que seria una errada molt bèstia deixar marxar fins i tot a Sergi Dardé per uns 15 quilos i portar-te a un altre jugador de primeres per aquest preu. Està clar Molt bé, anem a parlar de Ferran Vacacional perquè ja sabeu que té unes cases magnífiques que podeu vosaltres llogar a grans preus perquè la clau sempre és que mireu la capacitat d'aquestes cases i la dividiu pel preu. I aquí veureu que realment estan molt i molt i molt i molt bé. Per exemple, la casa Tico, de Roda de Barà, que està molt xula, ara que comença a venir el bon temps, doncs escolta, mira, et surt per 30 euros. Et surt per 30 euros perquè són 3 perso perdó, 10 persones per 300 euros. Clar, és que has de mirar el ràtio i sobretot aquest tros de casa que tens espectacular, aquesta, mira, té vistes al mar perquè es veu de fons, eh, tens aquesta piscineta que estàs aquí supertranquil·let, superbé, mira, mira el mar de fons, eh? estàs al costat. Dius, què a la piscina, després me'n vaig a la platja. Oye, tu, val el que quieras, tu, si tens una casa que, que, que te flipes. mira, per dintre, eh? tenen de tot. Les cases de Ferran Vacacional, ja sabeu, la web ferranvacacional.com. Està Ferran preocupat perquè encara no hem dit com anirem i de quina manera a Granada. Està preocupat. No et preocupis, Ferran, no et preocupis, Ferran. Que ja ho traurem, home, això, ja ho traurem. Perfecte, el que farem ara nosaltres és anar a la secció del David. Què està passant i no t'estàs enterant? Som-hi, vinga. Molt bé, eh, anem al senyor David Jiménez, què dius? Començaria parlant, jo crec, de, del vídeo que s'ha fet viral aquestes últimes hores de breu. Movistar i tal, d'una persona, d'una senyora de l'Espanyol, que just acabava el partit de l'Espanyol, estava allà buscant el micro de la grada i es va trobar amb el de Movistar, va quedar, bueno, certament insatisfeta. Si no l'heu vist, mireu-lo, va, que fa il·lusió. ¿Aquí la grada, vosaltres? Què grada? El diari La Grada, ¿no? No, somos de Movistar Plus. Vale, vale, pues nada. ¿No le vale? Venga, sé nosotros un segundo Venga, que no somos la grada, pero que estamos bien. Vengase, vengase. Ara, Ara, Ara. Tú todo me interpreta que es que a ver, a una cosa buena, pero igual ve... No, ¿Dónde está sí. el vía Tanto blanquear a Rufete que le reviento la cara. Puede ser, puede ser que viniera también para eso. O sea, yo mmm, creo que habría no. una buena vibra. A més, l'Espanyol acabava de guanyar. Jo crec que buscava una mica això, també, no? Just acaba sí. de, de sortir de veure l'Espanyol. Volia, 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 dir... parlar bé. Enorme sí, aquesta senyora, de veritat. O potser volia, volia dir... No m'ha agradat que pugin la megafonia quan volia protestar contra Però, Rufete. Doncs la pròxima ah, vegada el partit ah. contra el Rayo Vallecano pot vindre a la Porta 21, que jo estic per allà. Sí, per sí, no? La de porta la 21, has quedat amb ella allà? Ja? No, l'estem buscant, jo no? Jo que no veia públicament, que per cert, ahir vam posar el tuit i sí. Sara Montoya Alonso va dir que era la seva àvia. Ah, sí, perfecte. Podríem escrit... intentar localitzar-la per veure si podria vindre algun dia. Sí. Estaria bueno. meravellós. Li hem escrit per veure si podem arribar a contactar amb ella i la convidarem a que vingui aquí, per suposar. Sí, bueno, si vol venir. Sí, vol si venir. no, li fem un, un, si no, una, una, videotrucada. Trucada. també, bueno, que li, faci eh? la seva, li ajudi una mica la seva... Sí. Bueno, aquesta guela és moderna. Que te n'instal·li Discord i que faci aquestes coses, no? Claro que sí, que, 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 faci un Twitch amb nosaltres. <laughs> molt bé, molt bueno, bé. De fet, sabem que està al sector 121 i a la fila 26. Sí, és veritat, ens donat, un, seu... altra, un altre tuitero ens va afinar una miqueta més, però bé, estem pendents d'això, a la seva neta, que ens va dir, és mi abuela. I gràcies que... a la gent de, del dia després. Home, que... Ens han fet una campanya de màrqueting gratuïta. Gràcies, gràcies perquè, Brutal. perquè Brutal. ens han citat, ho han posat, us ho agraeixo molt. Sí. I, I a més, eh, doncs, eh, no ens haguéssim enterat si no ho no. posen ells. No, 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 de cap entens? manera. I bueno, em va fer gràcia també allò que diuen no, no, no mal, no? Sí. Eh, senyora, que no... no la, mes, la veritat és que a més el dia després <laughs> Molt és un programa excel·lent perquè, Buah, perquè és a, més, a mi sempre miren justament aquest tipus de coses, no? L'altre la, la, futbol, no? L'altra mirada sobre les coses que passen en un partit de futbol. Perfecte, què més? Després també us voldria ensenyar una imatge que, bueno, sí que és cert que aquestes últimes hores doncs, hem estat parlant moltíssim de les pancartes, de, de, bueno, de tota la polèmica que hi va haver amb la pujada de la megafonia quan s'estaven iniciant càntics en contra de Rufete, però jo em vaig quedar amb una imatge a Twitter del senyor Marc Benavides que va colar una pancarta contra Rufete. Sí, sí. Jo crec que de la més visual que he vist en tota aquesta campanya. O sigui, fixa't és la imatge de Rufete amb, el, amb la senyal aquesta de prohibit que veiem sempre per Twitter i un go home a baix, però sí, està corrada currada la pancarta. He vist altres que són més senzilletes, però bueno, aquesta impacta mític, molt és visualment. És la mítica imatge, no? Aquesta mítica imatge que jo li vaig ensenyar a Rufete en el programa. La, la primera cosa que va veure Rufete quan va venir al programa de veritat, tele va ser sí, això, sí. que no li va agradar. Per ser, per cert saludo a Marc Benavides que m'ha tirat merda últimament a Twitter, pero lo más grande a mi a mi va a toda la mierda m'ha tirat, gràcies per tot i ja jo doncs, li saludo també, com ell me saluda normalment a Twitter, jo també li saludo. Venga, què més? Després la lliga ha intentat actualitzar els minuts jugats dels futbolistes de primera divisió i Cabrera segueixen el segon jugador que més minuts té aquesta temporada per sota de Norman, que està amb 2790, Cabrera amb 2700. Doncs, eh, això està molt bé, sobretot perquè l'Enormant eh, per mi és un dels millors centrals de la Lliga. Eh, i, segura, hi ha jugat tot, pràcticament, o, o gairebé tot. Eh, de fet, Cabrera, pel que veig, només és un, un partit, no? Que no sí, ha jugat, un partit, qual. Sí. Que deu ser quan va estar sancionat, perquè no li recordo lesió. Jo tampoc li recordo. Segurament és, sí, la diferència, sí. deu ser un partit. Eh, I bé, i Patxa Espino, eh, està... Patxa Espino m'agrada molt, eh? Sí. És un jugador sí, va que va com... Sí, jo... va complir sanció, estàs... sí. lo cierto. Sí. Jo, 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 Patxa Espino, és un jugador que m'encantaria Bueno, d'aquests guerrilleros Ller... que també sí. altre futbol. No sé si ho vist, per cert, també, crec que és del el dia, el dia, del de dia després, de después, que, és boníssim sí. Borja Iglesias, com, lo, com, li va dir, no, ha de tirar un penal Borja Iglesias, <laughs> sí. bueno, el penal que va tirar sí. i va fer gol, justament a l'últim Cádiz Betis i el Patx Espino li, li diu que vas a fallar, eh? Sí, no li, dir, li, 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 decir una cosita. Sí, una cosita, una... Vigila la pressió, que estàs nervioso. Però bueno, al final Borja... Idol. Borja el fica. Què més? Doncs ja acabaríem perquè la secció. Després tornaré a parlar dels gràfics. Al temps d'afegit faré a termis avui també, però de moment el que serà aquesta secció doncs ja ha acabat. Bueno, Perfecto. Borja li va contestar per Twitter a un perico. Ai, sí, això és veritat. Si és veritat, sí. a un perico que un perico. es va tunejar la Samarreta, que la tenia de Borja Iglesias i ha arrencat les lletres de manera que es llegeix eh en plan belei, no, belei, de, sí, sí, exacte. Belei. Jo, bueno, va prendre a cachondeo. Ja, jo no iglesias, ja no no parlo no més del tema Borja Iglesias perquè jo tinc una una opinió molt diferent de la que té la majoria dels pericos sobre Borja Iglesias. Llavors no tampoc quiero també ja, o sea, no quiero dar idees a mis haters. <laughs> Ni munición. En fi, molt bé. diu si és de Promosport, FMC 14, no, no és de Promosport. no és de promosport. Bé, amics, anem a escoltar uns grans consells dels nostres patrocinadors, que falta un, que no he pogut posar encara, que demà ja el tindreu, i eh escoltar, eh després tindrem una tardoia aquí amb Ferran eh i i, i bueno, i companyia el Sr. Faldo, bueno, ja ho veureu. Apa, vinga, fins ara. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau, 15 anys d'experiència al teu servei. Busques local o assessorment immobiliari? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. promoció de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium. Informa-te'n a memorialrcdespanyol.com o trucant al 900 533 712. Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. L Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com tienda. Desuadoras, samarretas, tazas, bolsas, michons y muchas cosas más. Si vos un regalo original, regala La Grada. Regala español. www.lagradonline.com barra tienda. Parque La Grada ens ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group, donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Hey! Molt bé, molt bé, doncs eh, entrem en temps de tertúlia. Recordeu que doncs, després farem un concursito. Mira, vaig a fer una cosa. Eh, companys dels controls tècnics, poseu el telèfon, al telèfon, el sobreimpressioneu, d'acord? Qui vulgui participar en el nostre concurs, que hi ha en joc un lot de producte Xana, que s'apunti al telèfon i que truqui. Nosaltres li, tru li agafarem el número i el trucarem quan fem el concurs, d'acord? No entreu en directe ara, però deixem el telèfon sobreimpressionat perquè farem aquest, eh, aquest concurs, que hi ha un lot de productes. Les preguntes seran tres preguntes, a veure qui n'encerta més i eh, justament versaran sobre la final de Copa, d'acord? Sobre la final de Copa del 2006, que avui eh, fa 16 anys. O sigui, us deixo el telèfon aquí, us l'aneu apuntant, si teniu ganes de jugar amb nosaltres, cap al final del programa ho farem. Toni Bermejo, què passa? Bien, muy bien, todo muy bien. Tu no te vas de procesió, ni Semana Santa, ni Deches? No. Escuchando siempre el simple programa y viendo que sigue el club el debate intenso. Sí. ¿Y sabes por qué pienso que hay tanto debate, francés? Dime. Porque a veces se confunden los términos. He estado pensando un poco, ¿eh? Y a ver, una cosa es Una opinión, ¿vale? yo tengo una opinión de, de unos hechos, subjetiva, uh -huh. otra es una información, sí. normalmente la tienen los periodistas y a veces no es tan objetiva porque te pueden enredar, pero en general... Sí. Y Otras son hechos. Y normalmente se confunden los términos, ¿no? Se confunde una opinión con... O sea, es una opinión, por ejemplo, si Vicente Manuel juega bien o no juega bien en su equipo. Correcto. Es un hecho que el español tiene 39 puntos. Es un hecho que en casa fuera de casa no damos tenemos muy poquitos puntos. Correcto. Entonces yo creo que a veces se confunden. Entonces claro, dices opinión, opinas una cosa y si no te gusta eres porque no sé qué, Correcto. tal la información, si no te gusta la información, pues dices que las fuentes no son fiables Correcto. y si no te gustan los hechos, pues los niegas. Y si encima ya los hay diferentes periodistas que dicen que una cosa es blanca y la otra es negra, la gente se vuelve loca porque se piensa que uno de los dos o los dos dicen lo que les interesa por lo que quieren vender. Y eso es muy lamentable y ha pasado hace poco. Porque opinión Yo, yo precisamente, te cojo el, el guante porque, por ejemplo, con el tema de Rufete y Durán, cuando había la polémica de ver quién se iba, yo dije: mmm, A mí me llega la información que puede irse cualquiera de los dos. Se fue uno de, de los dos. Información? Lo que sabíamos, no sabía exactamente qué iba a pasar, pero había unos hechos. Y los hechos eran que uno le estaba buscando sustituto al, sustituto al otro. Correcto. Con lo cual, de ahí podíamos ver que la relación no es que fuese fluida. Perfecte. Senyor Carlos Fanlo. Què Abans... passa, Francesc? Bona embarcada, eh? No, no, però espérate, que no sé, no sé què farem, Carlos. Farem. Broma, és broma. No, perquè ho havia, no t'havia dit res precisament perquè volia saber què passa. A no, però alguna cosa hem de fer. Alguna cosa hem de sí, fer. Podíem jo crec que sí, podíem veure-ho. Sí. bueno, És ho, demà, mirem, a quina investirem? hora? A les 7. A les 7 de la tarda. A les, tarda. A les tarda. Vale. Això ho podrem, podem investigar. Eh, aviam si el club fa alguna coseta. Sí, però I... si el club ho fa, ho fa amb les imatges de la Federació Espanyola. Ja. I nosaltres no podem punxar les del club? No podem punxar les del club perquè són de la Federació Espanyola. I és que tampoc està clar que el club ho faci. Eh? Diuen d'una manera o altra o lo haremos. Em van dir. <fut> Bueno, igual fa el si no, minut a minut que fa el filial dels partits fora. Eh? Vosotros reaccionando. Bueno, so això, ho arran... vam fer l'any passat, sí. Francesc, amb sí. el filial. Sí, podríem fer-ho allà, ja, però home, si sí, tens... Clar, sí, hostia, que no puguis fer en primera divisió, ho entenc, però que tu amb unes semis de Jut juvenils, que interessa que les vegi el màgic de gent sí, possible, estiguis comerciant amb els drets com si fos eh, la final de la Champions, me parece ridículo. Bueno, ridícul. En bueno. esas en esas nos tenemos que ver, per cert, et tinc que treure un pes de sobre perquè fixat que la senyora Diu diario la grada. Està buscant al Luengo, eh? Ah, no està buscant al Via. No, no, no és... Sí. pateixis. Si és no un zapatazo, tol... que busque al tol... Luengo. <laughs> si són hòsties, para el Luengo. Pa... Si són halagos, pues pa para, nosaltres. nosotros. Nostra. Ja nosotros. Esto, si nos lo vamos <laughs> repartir así, nadie se enfada. <laughs> ¿eh? Ídolo uh. la senyora. Una cosa, la gent està preguntant aquí, Carlos Alemán, Carlos Alemán, doncs Carlos Alemán és, està dintre de la llista de 22 que han sí. viatjat. O sigui... Sí, però de totes maneres no va jugar al eh, partit del cap de cada partita, setmana. Portar dues jornades sense jugar, veurem... Però com... ha viatjat amb l'expedició, que molta gent es pregunta si aniria o no aniria, doncs sí, ha pujat a l'autobús i ja està a direcció a l'aeroport amb la resta de, de l'equip. Per cert, no truqueu més perquè ja tenim dues persones que seran les que participaran en el concurs. Ho farem després, ¿vale? però ja no truqueu més. Perfecte. Eh, senyor Ferran, què bon diu dia, vostè? Bon dia, Francesc i família Perica. Avui ens ha fallat l'Àngel? que havia... de vacaciones en el mar. Sí, en el mar. La sí, buena sí, sí, vida, ¿eh? el ja Eh, i, eh però, però el saludem des d'aquí, si ens escolta, que no ho crec. Havia fotut uns tuits últimament que estava de alto voltaje, eh? Estava el tio cadent. Ha, le... ha, tornat l'Àngel Berguedà, perquè havia perdut, eh? Li va, li va la marxa, li va la marxa. Ah, des de que li diuen que em dóna massa la raó, llavors ara eh, ha de compensar i ha de fotre hòsties, normal. T'estimem no, des d'aquí. A veure, com estàs? Viu. bueno, eso ya lo veo, Leche, eso ya estic, ya lo veo. molt bé, amb ganes de domingo de resurrecció, sí. no pel, pel futbol en sí, sinó per veure si canviem una mica el joc aquest que tenim, que és que aburre a los muertos, sí. eh? sí. és, és fatal. Ja, però fija... jo no, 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 jo volia dir el eh? que ha dit el senyor Bermejo, sí. eh, que parlava de la informació, jo crec que ens falta molta informació per part del yo, yo mateix club. Jo he traït l'opinió de Vicente Moreno, eh? l'he traït per pues, si és pertinent, després de l'entrevista i... Y... Per part em... del mateix club, és ens eh, manca molta informació per part del club, que evitaríem moltíssimes coses. Sí. Ja et faltarà, Multíssima... Ferran, ja et faltarà. I, bueno. I de cara més endavant a la prova temporada fixa't que s'està tancant el cercle amb Chen, amb Mao, et faltarà. No, no, a partir d'ara, a partir d'ara serà complicadíssim rascar eh? perquè si ja tot ho mouen en xinès. El senyor Mau i el senyor Chen, clar, és que si li poguessin col·locar... Un micro. Un micro, al mi... no ens entraríem d'una puta merda. No, no, però llavors contractaríem el Daniel Yang, que després, per cert, el tindrem amb nosaltres en directe, o no, algun vale, vale. traductor o algú que ens fotés un cable. Jo l'única via que veig és posar és és micròfons. És única. Per cert, per cert eh, deies que el, el, Madrid pot guanyar la Lliga quan jugui contra nosaltres. Que no, que no. El Barcelona no. li manca un partit clar correcte que sí, amb el Rayo no. Vallecano. Per tant, si no s'ha jugat... No, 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 és cert, és cert. No, matat no millor, millor prefereixo que no siguin campions contra nosaltres, la veritat sigui dit. A, mi, que... a, mi és, a mi és bastant igual, eh? No, per mi la temporada s'ha acabat. Ja està, sí. 39 puntos, adiós. Sí. A pensar en lo que és el que viene. passarà? Això què passarà? Això és el més fàcil que passi, eh? però jo vull pensar que no. Jo vull pensar que no, però... Em resisteixo però... a pensar que no, però clar, vam veure eh, l'atenció competitiva de l'altre dia, que deia són dos equips que ja han fet la feina Exacte. i, ho vam veure en el tarannà de, l'equip. Ara, jo què espero? Jo per posar... Bueno, per flipar que no quedi d'aquí, no? Però jo espero un equip que es desmaleni aquestes últimes set jornades, mm. que Vicente Moreno s'atreveixi a fer alguna pues, cosa no. diferent. Marta, no, si Marta. ja ho va fer, si ja ho va però, fer, si no no. va sortir... No. mira, mira, Marta, si dormites, te te voy, a, te voy decir, <laughs> Venga, va, Que, que Desmelenar atrae, no, no entra en su diccionario. Mira, ¿no? estoy, estoy ojo, ¿no? ojo, espera. Es por llevar ojo, la contraria. ¿Tiene una letra de médico el sí, señor pero, Tony Bermejo le sí, da que, miedo? Creo que es peor que la mía. se va que escribo. <laughs> eh, ma, yo pienso, mira, lo primero que a mí me llamó la atención de la entrevista es esa cosa que él dice de sí mismo, de, de hombre hecho a sí mismo, de peldaño a peldaño, creer en el trabajo, creer en el esfuerzo. Esto ya implica que es una persona de la cual no puedes esperar grandes estridencias. Sí. Él cree mucho en el día a día. Pasito a pasito. Incluso en un momento dado habla de un pacto casi con, con el club de primer año subir, sí. segundo consolidar y tercero llevaremos. No es un hombre que tú puedas esperar demasiadas cosas, ¿no? Demasiados saltos a, saltos eh, eh, al vacío. Su filosofía es control... Espera, disculpa, acércate al micrófono que me dice sí. Jesús sí. que sí. no se no, que su, su filosofía es control y paso a paso y sin estribencias. Sí. Entonces, si pasamos a las características de personalidad, no le llevaron una etiqueta porque las etiquetas siempre se confunden, sí. pero tiene, una, tiene un una estructura de personalidad muy clara. Que luego os lo diré sin effort, No, no, tira, tira que, no. tira, que me gusta mucho esta haciendo. Primero, lo que tienes es que. Es una persona que reprime las emociones. Reprime las emociones porque teme sus emociones. Sí, estoy pues es sí, de acuerdo. Que sus ruedas de prensa no es que sean aburridas por lo que dice, sino por cómo lo dice. Y, y ojo con eso, ¿eh? porque es, eh, reprime las emociones porque son intensas. Y si algún día realmente explota, explota de verdad. Tony, por lo que dice, también lo es. ¿Eh? Por lo que dice, también lo son. Te bueno. lo digo que he hecho unas cuantas. Bueno, sí, sí. Y, y hay una cosa más. Déjame añadir, un acotar. Él ha trabajado con gente, con profesionales, eh, tener este carácter porque tenía, parece ser, un carácter bastante más explosivo. Bueno, por eso reprime mucho, ¿vale? Él es una persona metódica, es muy metódico, por eso él quiere que los jugadores hagan lo que él quiere que hagan, no es un entrenador que deje a los jugadores liberar, liberarse en el, el terreno de juego y por eso le cuesta tener mucho un plan B. Cuando sí. le falla el sistema, tú te has fijado que algún, en algún partido se ha metido 1-0 y hemos dicho ya hemos perdido. No es un entrenador que te revolucione el sistema, que sea capaz de cambiar. Porque además es, es muy resistente al cambio, a él le angustian los cambios, no le gustan los cambios. Cuando, cuando alguien entra en su esquema, lo mantiene. Fíjate que él ha mantenido jugadores durante mucho tiempo, eh, cuando realmente cualquier otro, embargo, otro entrenador... Él, su, su, su filosofía es más de, si una cosa no funciona, voy a intentar mejorar eso que no funciona, pero de la misma forma, con el mismo sí. esquema. No cambiar otro esquema. Igualmente también, eh, cuando una cosa funciona, no la cambio. No, no, totalmente. Pero, pero, pero si te fijas en fuera de casa, estamos hablando de que hay un esquema que no está funcionando bien sí. y él lo mantiene, intenta mejorarlo. Y además siempre le queda aquel punto de me ha faltado un poquito, ¿no? Me ha faltado un poquito, ¿no? Y otro aspecto que lo que hablábamos es, es, es muy controlador, es controlador. Se aferra a lo conocido. ¿vale? Por eso es, es, es a lo nuevo, no, va, no es alguien que va a innovar, no es alguien que tú puedas esperar. Y sobre todo, yo creo que es alguien bastante cumplidor por eso también. ¿eh? Si tú has da, tú, él considera que él les da una plantilla para mantenerse y él es su, ese es su objetivo y él va a cubrir ese objetivo. Yo no creo tampoco, Marta, que sea alguien que, que arroje la toalla. Creo que es un hombre que va a seguir con su método, con su esquema. Él Él no va a arrojar la toalla. Lo ah, nos... interesante es si es capaz ¿correcto? de hacer que el rebaño. Pues, Siga a las instrucciones y las directrices que le da. Que le da. Correcto, pero no creo que sea alguien que, él, que, que sea por él. Entonces yo creo que es alguien bastante realista. Creo que qué tendríamos que esperar de presidente Moreno. presidente Moreno tendríamos que esperar. Si se hace una gran inversión, se le podrán pedir más cosas. Y si, eh, si el equipo eh, no hace una buena inversión y seguimos con este esquema, él no va a dar un paso adelante. No va a ser alguien que revolucione el club porque tiene, tiene este carácter. Estoy de acuerdo contigo, y, Tony, y, totalmente. Ahora, ¿eso nos va bien o nos va mal? Pregunto no. a la resta. Malamente. Sí, home, home a Nico ara no és quan li pots donar minuts, per exemple? Claro. És que jo crec que ara sí que ja pot ser una mica més ampla de mira. O sigui, ja no te digo desmelenar-se o a lo mejor hacer una revolució, però sí que crec que seria bo Pero, pero, a però, nivell d'això, què pero, li Marta. preocupava que la gestió de, vestia, de vestuari, doncs, eh, per què no? I aviam, no ens enganyem, que no és el mateix acabar el desè que el dissetè, que potser hi ha 5 milions d'euros en joc amb temes de televisió, vull dir que aquí ho diem tot, hi, hi, hi ha, ha, però que hi ha molt en joc. Ja, però Marta, ja que acaba una temporada Acabes tal... de dir les coses que no, no, es casa, contraposen, sí. no, no, Donar no. oportunitats als eh, joves. En Barba està sent titular, anar... ja, en Barba està bueno. sent titular, bueno. amb això ja, ja jo crec que invadil, invalida ell, ell, ell qualsevol... Pensa, ell pensa que el millor 11 que té és el que posa Correcto. cada, cada domingo. Sí, I és el que L'altre dia es va equivocar si tu, ja demanes, llavors. si tu li demanes posar jugador, o sigui, arribar el més al possible, ell et seguirà posant el mateix 11. No veieu? L'altre dia els canvis, jo crec que, si normalment, com diu el Toni, eh, no canvia mai... Eh, va a hacer un cambio que no estábamos habituados va poco, a ser a y le va a sortir B o malamente o más va a va a cambia poco cambia poco, ¿Eh? ¿Eh? Cambia poco. Entonces, sí cambia poco pero que lo que dice Ferran es que el cambio del otro día fue sorprendente y le salió bien sí. porque para mí bulley eh, los minutos sobre el campo Hombre, a, excepción, a excepción de la primera jugada que perdió el balón sí. de una manera bastante clamorosa Estuvo bien, y encima marcó el gol, que se lo merecía. Sí. Bueno, y... mira, Los hay que de... pierden la, el balón, no, la primera, la segunda, Eso y la es. última. Ese tipo de personas tienen un plan, un núcleo duro. El núcleo duro es lo que le cuesta más cambiar. Luego tienen eh, adyacentes, ¿no? Y en ese adyacente, pues ahí entra Buley, entra Dimata... Entra... Él ahí sí que puede. Porque son piezas, pero que no, no son piezas básicas de un esquemas. Hmm. Lo que le costó más es cambiar, por ejemplo, la Alex Vidal de la tela derecha. Yo creo que cualquiera veía que no estaba funcionando. Sí, y no, claro. tenemos, bueno, el, el efecto, lo, el, lo de Miguel Luna es un, es un misterio por resolver. Pero siguió hasta que al final ya la realidad fue tan evidente, igual como con, con Embarba, ¿no? Pero yo, eso no, no es una crítica, ¿eh? Porque también es una, es, también es un, es una virtud ser eh, persistente e intentar trabajar y luchar por lo que tú crees. A ver, eso, ahora, aquí la jugada es. que per una banda, com tu has dit, els fets avalen el que ha fet Vicente Moreno, els fets, parlem dels punts, no? Sí, sí. Eh, Ferran, tu que per exemple ets crític amb ell, tu, com jo, si t'haguessin dit al principi de temporada que estaria salvat a la jornada, no sé quina tenim ara, no? 20, 30... 32? 32? 31, 31, 31, 31. Falten, 7, falten 7, falten 7. Haguessis dit que sí. No ens enganyem. Sí. però en Europa dir, també haguessin dit sí. És a dir, jo sóc re resultadista, sí. resultadista jugant malament, eh? evidentment result sóc resultadista si estiguéssim a Champions, però ser resultadista per, per no baixar, pues no em sembla... No jo, d'acord, d'acord, no, però vull dir-te... Us han recordat el si, que, li, el que li hem demanat a Vicente... Tostón de partit que vam veure. Coñazo, un coñazo total. Vale? És que total. juguem igual dintre que fora. El que passa que dintre a casa pues, tenim aquesta sort o aquest no sé què... Aferran, aferran, no se puede decir suerte. Cuando, cuando hemos, a ¿Cuántos equipo? partidos sí. hemos ganado por más de un gol? ¿Y cuántos hemos perdido por, por más de un gol? No, aquí el problema, aquí el eh, problema es, es que... que... Pero en casa el equipo no, de, no se deja ir. No es un rodillo competitivo, pero propone algo más que fuera sí. y no se deja. Ir. Decir, ir Marta, fuera? porque Aquest... el juego no, no, no varía tan. Pero sí que ya Padich Kumpumenens, que si no, no sé si es la afición y ese poder de fiscalización a lo mejor que tiene, que los mantiene. No, un sí, poco... sí, sí. Uba, va la traía a de En casa nos sentimos como más obligados. Pues ya está. Es que forto, si pensas la frase. Totalmente. No, no. Yo me he quedado sin Yo me Fuera no nos sentimos obligados. Después dar la vuelta a la frase. Y que os de comentar és que eh, sí, l'objectiu està complert, el primer objectiu tothom des del primer dia han dit primer objectiu salvació eh, i després ja veurem, però el que no pot ser és que surtin fora de casa i facin els partits que fan, això és el que em fa ràbia, és a dir, jo si puntuéssim fora i, i, i partits més o menys bé, més o menys com els que fan a casa, tot i que avorreixen les ovelles, estic amb el Ferran, eh, doncs jo estaria content. 31 punts a casa, 8 fora. Això, és molt bèstia. Jo, jo, estaria, jo estaria content, però estaria content perquè poder estar jo per unes, per unes altres coses o no, però la imatge seria diferent. I jo el que vull és que l'equip em doni una imatge semblant a casa i a fora. que doncs realment semblen equips diferents. Mediocritat i volgués ser de los del montón. Jo vull ser alguna més, home. Sí, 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 totalment, així és, així és. No. Aleshores, eh, bueno, no sé, jo, l'única l'únic que li puc criticar a Vicente Moreno és, és això, no? aquesta gran diferència, Vicente Moreno, al vestuari, a l'equip, de, de jugar a casa o jugar fora. A casa tampoc som al Bayern de Múnich, però guanyem i, i mostrem una altra cara. I fora, Bueno, és la frase que diu Darder, no? L'altre dia que jo em vaig quedar molt parat. Com que estem més obligats? Estem com més obligats? No me fastidies? Però és curiós, jo no sé si el jutjaríem tant si aquesta diferència no fos tan bé. Si la cosa estigui, hagués Segur. estat més repartida, probablement a lo millor no estaríem tan bé a la classificació, Seguríssim. qui sap, però haguéssim estat una mica més regulars a casa o a fora, jo crec que Vicente Moreno no estaria ni la meitat de Pregunta, sens dubte. Amb tot això que hem dit, vosaltres, dic, no dic si seguirà, o sigui, no dic que feu de divinos, eh, perquè no ho sabem, és més, tenint en compte el conservador que és el club, jo apostaria per la continuïtat. Però bueno, veurem. Tampoc està tot dit. Això és Però és opinió personal? És opinió, tot. Opinió, tot opinió, tot opinió. No, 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 no veig... No, no sé. Si no sé, no digo. O sea, jo pot passar qualsevol cosa. És així. Veurem si, si d'alguna manera sobta per canviar-lo o no sobta, però jo us pregunto a vosaltres. Què faríeu vosaltres? Si vosaltres... ¿Tú? Yo, sin, sin duda alguna, apostaría por su continuidad. Asumiendo lo que dice Ferran, lo que dices tú, que estoy de acuerdo que el juego no es el mejor, pero apostaría por su continuidad dándole otros mimbres. Yo estoy convencido que Vicente Moreno con otros mimbres... ¿Y si no le puedes dar unos mimbres mucho mejores? Pues también porque nos asegura cumplir objetivos. Lo hemos visto. No, hombre, no. No seáis así, por favor. Yo, yo, yo creo que al club, eh, depende al que pase, depende del que son un rufete... Eh, si continúa el rufete, yo creo que continúa Vicente Moreno. No, no, pero no creo que no. ¿Tú qué farías, Carlos? Yo, yo cambiaría de entrenador. De vale, això és el que volia escoltar. Tu, Ferran, per suposar. A veure, diuen que Rufet, eh, Vicente Moreno té un any més de contracte, no, però amb no, una no petita té. penalització o una prima... Res. si vol, complirà. No és el problema dels diners. El problema... O sigui, no, la, no, dic, si el club no vol que continuï Rufet, ai, Vicente Moreno... Hi ha una, sortida, una... clàusula una, de sortida, com tots els contractes. Pactada, no? Però no és el problema. No, Aquest jo no, crec... no és el problema. El problema és si es decideixen a buscar un tècnic diferent, o no? I qui tria? Si, si volem I fer una I qui el tria? I, el tria? I, busca, I busc buscant Jo què? crec que és moment ara que estem virtualment salvats de prendre decisions. No Totalment. podem, no podem es estar a dia d'avui sense saber Casi Rufete o casi otra pero en dos la Realmente, realmente pensamos que con estos mimbres podemos dar el salto que supondría estar al nivel de Villarreal, es que, Betis, es que el y salto, y yo creo, perdón, es que de no ¿eh? ir no, acompañado no lo veo. y cambio de entrenador y cambio de plantilla, yo obviamente. creo que con un entrenador a diferente le sacaría pero, mucho pero, más pero, rendimiento a jugadores no. que no estamos viendo su pero, oye, potencial real. Yo creo que para lo que Vicente Moreno ha sacado rendimiento yo a Darer no lo he visto jugar así en la vida. Mira, bueno, es mira, que no lo has visto en la vida jugar en la posición bueno, que lo pone Vicente bueno, Moreno. Bueno, pues lo es un acierto por su parte. Bueno, Diego no hace López, bueno, hace falta ser ha bien. para Bueno, pero no fue casualidad hacer. o no? Altres calero no ahora? Calero. No, no, no nadie no más mérita. Se no le ha, ha costado, eh, Sí, Han hechos. Pero bueno, uy veam tothom menús als entrenadors que no posava, no pues los son los que eh? mandan. Pues sí. este es el listo. Bueno, pues porque. Mira. Oye, porque Machín no era un mal entrenador. Gallego tampoco. Gallego tampoco o sea, Gallego, Gallego no fa. Eh, y cuando vas al quieres ver. Abelardo no fa. Rufete ya mira. tarde no, con voy, Rubí no lo hizo mal. Te doy la razón. ¿eh? Es un eso, poco de fútbol. Eso, eso no lo niego. Lo único que… Porque no pues, nos olvidemos que Diego López eh, Ferran, saca todo, porque, dos o tres. Porque, porque todos queremos más. Pero, oye, realmente, pensemos las, los partidos que ganamos en casa la temporada del 25 puntos. No ganamos ni uno. Y ni uno ganamos. Uno. Uno. Dos. Y, y bueno, también démosle valor a los hechos en sí. Yo creo que estoy de acuerdo y respeto la opinión, y además la comprendo absolutamente ¿eh? lo que queréis decir. Pero me parece que los hechos son que Vicente Moreno está haciendo un buen trabajo en el español. Yo lo siento que es, es, no, no es políticamente correcta. Pero en Segunda División subimos con solvencia y no es tan fácil. No es tan fácil. No todos los equipos potentes suben. Y en Primera División nos hemos mantenido con solvencia. Que no, es, que, no, que no es el objetivo que yo quiero para mi club. Si yo soy el primero que digo que quiero un club. Que piensen grande, que sepa dónde quiere ir, pero para eso hace falta dinero. Y sin dinero, pues estamos donde estamos. Obviamente, obviamente. Lo que pasa es que mi opinión es que para dar un paso adelante, incluso con dinero y con unos futbolistas de más nivel, Vicente Moreno es el entrenador. Y hay entrenadores en el mercado libres que nos pueden servir. Es que yo creo que Vicente Moreno, si, si realmente vas a dar ese salto adelante, que eso está por ver, Podría ser. yo creo que no es el entrenador que necesita ¿Qué? el español para, para dar ese salto y para ir a buscar a esos equipos que. Y que han... arriesgue, un entrenador que, que arriesgue que un poco más. También te digo que luego lo echaríamos de menos, ¿eh? si a mitad de temporada estamos con. No, con claro, el... pero es que al final hay que arriesgar. Y coincido con tu opinión, eh, Tony, que Vicente Moreno no ha hecho un mal trabajo en el español, pero. Jo considero que no se le puede pedir més. És no, un entrenador no té, que no pero puede no dar té más. cintura a eh, aquesta Exacte. capacitat de buscar. Sí que és veritat que la unitat ve, i crec que i ja estem tots d'acord, és un autèntic drama a l'espanyol i sí que jo crec que de vegades s'ha vist totalment maniatat a l'hora d'intentar. Martà, plantilla descompensada. Si alguna cosa Pero yo creo que Vicente Moreno, lo, lo de casa y fuera no es casualidad, el hecho de mantener. no, no, no sé te de lo problema, demuestra que en lo, Mallorca no, también. No es casualidad nada, ni lo malo ni lo bueno. Ni lo bueno porque exacto. lo bueno tampoco es casualidad. Yo, yo creo que lo que no pueden fe, y eso, tenso talarrao, Tony, es nagarle al Smerich a Vicente. No. Pero en de así Pero es lo que para nivel... parla español. Eso es. Aquí esta es la clau. Hmm. Aquí esta es la clau. Y yo voy a decir dos cosas. Primera, yo cambiaría a Vicente Moreno. d'acord? Perquè jo crec que Vicente Moreno, per una etapa prima, primera, de, hasta, com si diguéssim, primera perquè era especialista en ascensos, ho ha aconseguit, i ara ha aconseguit una cosa que ell mateix no havia aconseguit mai a la seva vida, que és quedar-se a primera divisió, mm -hmm. i ho ha fet amb un plantejament molt conservador, i per les mateixes coses que has dit abans, Toni, no em sembla que pueda ser una personalitat disruptiva que crec que l'espanyol lo necessita en algun moment, en algun punt de seva estructura, necessita alguno que sea capaz de soñar y de aquell eh, aquello que dicen mirar hacia arriba, soñar en grande, ¿no? No creo que sea Vicente Moreno, aunque creo que es un buen entrenador y que lo ha demostrado y que no se le puede quitar ningún mérito, sobre todo, insisteixo, si a tothom, a tothom, als més crítics en Vicente, als que esteu aquí, estigués, us haguessin dit, temporada que puges de primera divisió, et quedes a, set, a primera, a set jornades i sense patir, al més mínim, tots, tots haguéssiu dit que sí. tots. Amb una inversió de 800.000 euros en fitxatges i una mica més en fitxes. Tots haguéssiu dit que sí. Tots. I, no em mentiu, perquè és que, és que ho sé. Ara bé, és l'entrenador que necessitem per donar aquest salt? Jo crec que no. I és més, i és més. Si Rufet es queda... Cuidado con lo que voy a decir. Si Rufet es queda... Opinión. <coughs> és opinión tonto serà si se queda con Vicente Moreno. Perquè una cosa que li ajudaria molt a Rufete a és, la imatge. primera, primera el va portar de, ell, eh? Ojo, oh, ell sí. l'ha portat, però demostrar que ell vol donar un pas endavant també, molta gent el veuria d'una manera diferent i després seria poner un pare perquè si tu fiques un entrenador amb presència, carisma i que d'alguna manera et pugui ajudar a tenir un altre joc, també ajudarà el director esportiu més denostat de la història del club. Sens dubte. Con lo cual... Si, si el director esportiu cual... es deixa ajudar. Vull dir, jo claro. crec que que es quedi Rufete és, és una bomba de relojeria... Estic para... d'acord amb tu, vale. Ferran, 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 Ferran. Si se... que es quedi Rufete, ja hem dit el que passarà. Que aquí pot passar que no passa nada d'aquí a final de temporada però a uh, la temporada vinent, a la mínima que la caguem dos vegades, ja estarem amb lo de sempre, con los memes, con el rufete, con ojo, no sé què. Amb la qual cosa buscar... no és bo. Però escolta, però si es queda, si sí, es queda, si sí, es queda, seria intel·ligent per part de rufete canviar d'entrenador. Pa... Ni que fos per protegir-se. Seria intel·ligent per la seva part. I d'encertar a les noves incorporacions. I el I que dèiem és que necessitem més calés. On estan els diners Dal, Vadillo, <coughs> Bimata, Loren y la Al ...los esas, Van que yo, yo creo que. El, yo, creo que el, el, yo te puedo montar un argumentario lógico no. a favor de Rufete y en contra. A favor de Vicente Moreno y en, y en contra. Pero claro. el problema no es Vicente Moreno y Rufete. Es, que, es como tienes aquí, tienes un bultito aquí en la sila, ...y puede ser un golondrino, puede ser otra cosa, puede ser una, una cosa más grave. El problema es el club. A mí, con Rufete o con Vicente Moreno, con, con quien sea, si, no, si el club no cambia de mentalidad y coge un rumbo definido, el club no va a ir a ningún sitio. Fiches a Valverde, fiches a Guardiola o fiches a, Mo a Monchi. No va a ir a ningún sitio. Entonces, el problema, entonces estamos siempre discutiendo sobre Ruffet, Evidente Moreno, etcétera, etcétera, cuando el problema para mí está más arriba. No, que el problema está más arriba. Ya, no, más, ¿Quién hay más arriba? Pues el, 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 el que decide de verdad. Mira que digo al Juanjo Dalmau... que, per cert, estàveu abans dient que estàvem eh, pintant aquí, que hi havia el pintor blanqueando, com no, blanqueando. perquè estem pintant de blanc <laughs> estàvem pintant de blanc, com no pot ser d'una altra manera, i estava dient si se queda Rufo, i nos, nos armamos bien l'any el, el, el que viene nadie hablará de Rufete seamos realistas, no, Juanjo, t'equivoques te no. sempre es parlarà de Rufete, sempre perquè Rufete mai es traurà el pecat original, que és pecat del club perquè el pecat, l'obligació del, del club era haver-lo cessat quan va baixar segona aquesta era la realitat el que passa és que, si Rufete pensa una mica en, com ho diu una vegada Toni Bermejo, en vivir mejor, uh -huh. en no vivir, como siempre, clar, en el alambre, hauria de fer algunes coses. La primera que hauria de fer és, per mi, demanar més diners al seu president, una inversió més important, i la segona que hauria de fer, per viure millor, per mi, és canviar el fusible de l'entrenador, és a dir, demostrar a la gent que ell també vol fitxar un entrenador que vulgui anar per més coses. o Rufete si asqueda, queda, primero no sé si asqueda. queda, no lo sé, si no lo diría, pero si as queda yo creo que Auría da Fechó si vol como ha dicho pero, el Toni vivir mejor. Yo que creo que Chen es muy listo, no hemos pensado que mientras hablamos de Rufete no hablamos de Chen. Y claro. Creamos, y entonces no hablamos del que no invirtió en fichajes, que, no, que todo lo que, claro. lo que Chen ha hecho las formas incumplida, entonces yo creo que a Chen también le va bien tener a un Rufete en el club. Con lo cual, eh, no augura mucha, mucha esperanza a los antirrufetistas Bueno, pero si quieren para? para desviar la atención, estamos claro. todos concentrados en rufete y no, y no apuntamos hacia donde realmente hay que apuntar. Pero si realmente eh, queremos, que creo que queremos tanto nosotros la afición, los periodistas, como el club dar ese paso adelante, creo que chende de cara al año que viene, de cara a este verano... Tienes que soltar más la mosca. Bueno, la mosca. jo crec que això està clar, clar. Bé, volíem avui eh, xerrar amb un periodista que segueix l'actualitat eh, de l'Espanyol a la Xina i també que segueix molt especialment a Bolei. I és Daniel Jan, ja el coneixeu, és amic de la família. I eh, justament volíem preguntar-li per quina és la repercussió que ha tingut el gol de Bolei a la Xina tenint en compte doncs, tota la situació de Bolei que està absolutament doncs, eh, vaja, en l'ostracisme. a eh, hablar una amiga también y creo que al anima el teléfono. Daniel, Dani, ¿cómo estás? Hola, Francés. ¿Cómo estás? ¿Me escucha? Perfectamente, perfectamente. Eh, Dani, a ver, eh, ¿cómo se ha vivido el gol de Buley en China entre los fans chinos? ¿Ha sido wow, un subidón? Oh, ¿Cómo, cómo pues, ha sido? Eh, pues tengo que decirles que. La mayoría de ellos no estaban viendo el directo cuando Ule marcó. Vaya hombre. Estaban pero directo... si os lo ponemos a buena hora, si os lo ponemos a buena hora, Dani, no digas eso. No, no, no. Es, es, es la ola mejor para la China, pero ahora están. Eh, pero cuando marcó estaban viendo Manchester City y Liverpool. Bueno, ya nos contraprograman, eh, también contraprograman por ahí. Bueno, bueno pues mira que íbamos a hacerle. Pero después, ¿qué? Después uh, todos hablan empiezan a hablar de este gol porque pues incluso cuando, cuando marcó en segunda muy poca gente eh, hablaba sobre esto porque es, uh, es uh, un gol en primera después de un, un año y medio, casi dos años. Y así que es como ahora es el único jugador que tiene nivel para jugar en... Los cinco mejores ligas en China, así que dan esperanza para ellos. Pero teóricamente, tengo que decir es que <laughs> ahora, eh, cuando, cuando marcó, no tuvo tanta audiencia en China. Vaya. La gente no estaba viéndolo, por eso la gente, eh, pues, jugó 35 minutos y los eh, prim primeros 15 fueron malos y los, eh, los últimos eh, 10 minutos jugó bien, pero la gente no. No, no, vi, no, no, no vieron los primeros 15 minutos Vaya. Que mal. pero el gol ha salido, ¿te consta si sí el gol ha salido en los noticiarios eh, chinos o sea eh, en este, ¿sí? todo, todo es que cuando eh, aunque la gente no, no, no lo vieron en directo pero después el segundo día cuando los medios vi, vienen para hacer reportaje este gol es más, uh, uh, ha sido más uh, importante que, que el partido de Manchester City-Liverpool. Ah, mira, mira, está bien, está bien eso, está bien. Y Dani, una cosa, eh, Julio B90 nos dice si, si allí eh, os pasan el audio narrado el gol eh, en chino y tienen la curiosidad de saber cómo suena eh, narrado ese gol ¿Cómo de, de Boulei. ¿Cómo se canta un gol de y ¿Tú nos podrías hacer la narración de cómo fue ese gol? Iff. Yo, yo no, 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 escuché, no escuché, no escuché la narración de ellos, pero, pero puedo, puedo intentar. Venga, va, dale, así escuchamos como lo tienes por ahí o, o, o lo vas a improvisar. Voy, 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 voy a improvisar. Vale, si te equivocas, no te preocupes, no vamos a entender no, nada. A... <laughs> o sea, que... Venga, va, dale. <risa> dale. <risa> 贴住他门将，门将传球，这边出现了失误。达德尔后边吴磊在插上，达德尔传球，吴磊射门，球进了，吴磊。哈哈哈哈哈！哈哈哈哈哈！Oye, oye, exactamente la parte de que es gol, cómo co, es gol. O sea, ¿show show ma o algo así era o cómo era? 球进了。Show shella es el gol. Show shella, show shella. Muy bien, eso es significa. La pelota ha entrado. Vale, vale, showcela. Vale, vale. Me lo voy a, me lo voy a, me lo voy a apuntar. ¿eh? Oye, tienes aquí a todo Twitch aplaudiendo. De ¿eh? tantos en pie. ¿eh? Sí. Jaime Vallespons, sí, que, yo, yo, que es, de, que es yo, yo, Mallorquín, yo, yo, que a los Mallorquines tampoco se les entiende. Dice, no lo he entendido, <laughs> pero tiene razón. No lo he entendido, está bien, está bien. Y, y, Jaime, ¿no? Dime. no quería Daniel, quería preguntarte una cosa. Mira, yo creo que una, una, hay una situación que todos estamos de acuerdo. Y es que Buley ha encajado muy bien entre la afición a nivel de de carácter, a nivel de persona. ¿Cómo es Buley? Es un chico, pues me parece muy muy tímido, pero eh, le gusta la vida aquí. Le gusta el, el ambiente de aquí, le gusta la ciudad y es muy majo. <laughs> bueno, bueno. ¿Has, <laughs> has muy podido mal. hablar con él o sí, tiene sí. alguna referencia después del gol? A ver si está contento. Eh después uh, de, después de este gol no pero el, el, el mes pasado cuando, cuando le, le, le le dimos uh, el, el balón de oro chino sí. uh, y, y uh, hice una entrevista con él. Uh -huh. y qué te dijo uh, pues uh, la entrevista fue fue como fue sobre ma la mayoría sobre fútbol chino pero creo que está encantado con, con la vida de aquí eh, me ha dicho que eh, le encanta la afición que aunque a veces eh, los re resultados no, no salen bien pero siguen día a día y cada semana eh, apoyando al equipo este le encanta mucho muy bien perfecto oye pues Daniel muchas gracias eh, por todo eh, la información que nos has dado por cantar el gol en chino que ha sido sí. maravilloso <laughs> Un momentazo y de la francés. grada y... Tengo una, una cosa muy curiosidad que, sí. que quiero decir. Es que después de este gol, la gente en China, que más, más cerrados, que son, son más peligros, ¿Sí? que no, no son la audiencia, que, que vienen después, solo vienen de, después del gol, pero los chinos más fijados en el español, le encanta la presión al a de Javi desapipuados. Claro. Claro. Y le claro. encanta. No, le no, encanta si, no el si, de, si. De Y si se le, le encantan eh, el comentario chino en Instagram de Katie Vale y se encanta mucho de, de, de la publicación en Instagram de, de Dani Pendín. Muy es bien. muy curioso yo creo que es muy interesante muy bien. sí y sobre todo que le guste la presión a nosotros también nos gusta pero es que Vicente Moreno el que parece chino es Vicente Moreno que no nos hace ni, ca ni caso pero bueno amigo pues uh, la, la, la mayoría de los chinos uh, eh, cuando cuando eh, va, va, valorizan un entrenador, es uh, también fijo en los minutos que, que, que da Wule Está claro. Eso, eso, es verdad, es claro. Muy bien. Daniel, gracias por estar hoy con nosotros. Un abrazo grande, amigo. Gracias. Adiós, Dani. Bueno, yo creo que eso es espectacular. Eso es difícil de superar, ¿eh? Yo haría un clip Sí, y ficaría deberíamos. a las dos charlas sucias, así son, ¿no? Sí, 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 sí. El gol de Buley. Mucho Y el gusto de los chinos, preferir un Manchester United y Liverpool antes con español celta. ¿Pero ¿Quién lo diría? No, eh? Eh? Lo eh, eh, el bonito eh, que es un español bueno, celta. Bueno, con, con el lo que fútbol tenemos, que hubo en un español <laughs> celta. Con lo que nos tenemos que quedar es con lo de después, ¿no? que, una es que solo, una vez, hubo, solo hubo cuatro goles. Sí, sí, o sea, nosotros, una, de... vez, una vez ven el gol de Buley, pues evidentemente el Manchester City pasa por segundo plano, Al final es normal, marca un jugador chino. Te he una cosa al que yo la bulía ha pasado. i que té tota la raó. Vull dir, quan l'Espanyol pressiona i pressiones bé, te, treus resultats. El problema és que no hem pressionat en tota sí, la temporada. Sí, totalment, Ferran. Sí, pues, sí, està clar. I que esperem, i que canviar, que esperem els 10 moenos, últims por minuts... Por ejemplo, Esperem els 10 últims minuts, o sigui, t'has de tragar 80 sí. minuts de gairebé res per 10 minuts on l'equip es posa les piles. Però tot tot això passa, forma eh? això part del pla, eh? Forma de... pla. Sí. Mi, mira tots els partits. Són moments molt seleccionats. Vicente Moreno i el seu staff tècnic tenen la seguretat. Sí. Ja d'arribar als trams finals de temporada en un bon moment, però també als trams finals de partit. Recordeu el partit del Camp cames, Nou. Ah, exacte, llavors a, aquest arreu el... en final, quan el teu rival està més dèbil, és quan et permet però, eh, no. bueno, forçar, bueno, aquests errors no forçats sí, sí de, sí, del la, rival. La, la parla control, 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 i quan el puede, Claro, si sí, no, no, sí, sí, Vicente Moreno tiene un escoda y en el alerón pone el plan, igual que Vicente igual que plan, sí, que sí. El el Fernando Alonso. Igual que Fernando Alonso. aquí es volían Lampad y No, no, i ja no, un no, és que volia Vicente no, Moreno el, el, el vol no, un arries, partit no, que a, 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 sí, exacte, no, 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 acaba decidint tot a través d'aquesta bueno, acció seleccionada. Digues. No, que tenim dues persones que volen participar ah, ja al tenim. concurs vale, de la xerrada. Perdó, perdó. perdó, perdó. Eh, si ets tan amable, també quan puguis, em canvieu també la barra perquè estem en concurs, estem en moment de concurs. Estem... Tindrem una caretita, eh? L'estic preparant. Ja la teníem preparada però oi, tenia una petita falta d'ortografia, no l'hem pogut posar. Ara, mira que vaca. Eh, patrocinat per xar al concurs avui el concurs parla eh, de la final de Copa de 2006 i una mica doncs aquella Copa eh? i tenim eh, dues persones que ens han trucat que volen participar al concurs Hola, com et dius? El primer d'ells, hola, què tal? Hola, se'm sent? Sí, sí perfectament, sí. com et vale, dius? Soc, soc l'Eduard, ja havia trucat fa... Perfecte, paret, Eduard, vols salgitxes, eh? T'agraden les salgitxes, eh, punyetero? Adé, sí, bueno, sobretot el que m'agrada és parlar amb vosaltres vale, també. doncs t'ho agraïm molt Perfecte, i qui més tenim? A, a l'altra banda Hola. Ui. Hola, hola. Ara, ara, ara. Repeteix, sisplau. Hola. Bona tarda, perdona. Soc en Carlos de Mataró. Hola, Carlos. Vale, tenim en Carlos. Eh, qui porta el marcador? Va, Marta, porta el marcador tu de... de, de... A veure, per... Comencem per l'Eduard, vinga. A veure, pregunta eh, per l'Eduard sobre aquella copa. Eh, anem a preguntar te sobre el rival. Quins són els rivals que va deixar a, a la cuneta, eh al Saragossa en aquella fase final, eh, abans d'arribar, doncs a la final contra l'Espanyol. Vinga. Al Saragossa. Sí, al sí, Saragossa. Tots. Ojo, eh? Al Barça, el sí. Barça. Sí. Al sí. València? No. No, vale. No. No, ahí ahí ya ahí ya. Saltar tema, però... viam si ho sap. A veure, va, sí, saltem. A veure si les, si el sap l'altre el, el company, el Carlos. Rebot. A veure. Eh, va guanyar el Barça com molt bé ha dit l'Eduard. Sí dir que va guanyar el Madrid. Sí. sí. Abans, eh, segueixo? Sí. sí. A veure. At et falta un. Atletico, sí. Vale, perfecte, doncs ja tens un puntet, Té un Carles. puntet al cap. Perfecte, i ara més comences tu, perquè abans ha començat eh, l'Eduard. Perfecte. Mira, eh, l'Espanyol, a qui va deixar a, a la cuneta per arribar a la final? Eh, nosaltres vam fer eh, contra el Depor. Sí, senyor. Que de Semis enrere Sí, són tres... La fase final van ser des de, des de, des de de final. Eh... Dit... Sí? sí, et falta un. I? El sí, senyor. Eh? Dos punts, eh? Escolta, ja, ja, ho, ja ho tenim quasi, això, eh? Ja ho tenim, eh? Oh. Eduard, ho tens pelut, eh? No, molt, no, no vull molt, enganyar. però és que hi ha molt nivell, Francesc. Ja, jo ja, estic, estic, jo estic flipant, eh, també. Però bueno, però bueno. A veure, eh, què vol... La Marta tenia unes preguntetes preparades. Marta, assisteix-me. Per exemple, quants eh, integrants d'aquella plantilla de l'Espanyol avui dia, o sigui, actualment, treballen al club? És dos. bona, eh? No, no, hi ha més, hi ha més. Hi ha hi ha hi ha més. més. Eh, i, has de, I has de dir els noms. Vale. Eh, bueno, perdona, eh? no sé si començàveu per mi. Sí, per Ara li tocava per tocava l'Eduard, sí. sí. Vale, doncs va, n'hi ha més, és veritat. Ma... Cap de Vila? No, no estava no en estava aquella, plant... aquella vale. plantilla. Oh, uac, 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 No, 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 no. Carles, a veure, vinga. A Apeta, jo diria... Remata-lo, esto. El, el, bueno, comptem el Raúl Tamudo, no? Sí, sí, sí. sí, sí. Per suposat. Per què dius? Per dius? Perquè no treballa? No, no, dic que, jo entenc que hi és. Hi és, hi és. Però hi és. Eh, amb Moi també, Moi Hurtado. no. Però no està. no està. ja no està. No està. Cue, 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 cue. Mm, anem mm, eh, Do, dos a zero. Donem les respostes, no? Sí. Bueno, són Toni Belamazán, Tamudo, David García i Alberto Lopo. Exacte, exacte. Sí, sí efectivament. Molt I... exigents, eh, amb aquestes preguntes. Bueno, escolta, i, i, i Raúl Tamudo. Sí, Tamudo... Sí. eh, de, la Maçan, de David García i Lopo. David García Lopo i... Exacte, ja està, són ja quatre, està. sí. que treballi. Perfecte, va. Eh, eh, realment ja, ja, teníem, ja tenim guanyador. Ja tenim guanyador. No Carlos dos i l'Eduard no n'ha encertat. No cap. Bueno, doncs pues Carlos Chato, has ganat. Eh? Moltes gràcies. Escolta'm, eh, tens un lot de salxitxes, ara el que faràs eh, és t'apuntarà el teu nom i després et trucarem perquè ens donis la teva adreça i llavors així et podem enviar el lot de salxitxes de Xara. D'acord? Perfecte, molt agraït i felicitats per a tots, eh, per el programa. No, home, no, que és a tu. Eduard, fill, Merci. no, no hi ha hagut eh, bueno, sol. Eh? Felicitar al Carles eh, i a vosaltres també. I vull dir una cosa, Francesc, em deixes? Et deixo, però no només et deixo, sinó que a més... Eh, bueno, va, digue-la, digue-la, va, digue-la, digue-la. A veure, Eh, ja et dic, eh? jo no sóc eh, gens hater, jo sóc un fan teu, m'agrada molt mm. la línia de programa de però avui estic molt en desacord amb una cosa que has dit. Vinga, dale, pues, Mata'm. Has dit que no ens hem de tornar bojos per, da per dar bé. I perdona que et porti la contrària, però, però tu, no et portes, tu no et tornaries boig per la teva dona? doncs aquí hi ha una relació d'amor molt gran i ell, i ell té una relació d'amor molt forta pel club. Per tant, ens hem de tornar bojos per Sergi Darder. I, I això és una cosa que... Un dels problemes que, que es parlava de Vicente Moreno i i amb aquí estic totalment d'acord amb el Toni, no és de números, no és d'Excel, l'Excel surt en verd, és emocional sí. i l'Espanyol és un club on les emocions són molt importants, els pericos podem aguantar un entrenador com Rubi que fa 4 de 33 perquè ens l'estimem i penso que, que Sergi Dardé simbolitza molt aquest, aquest component. Llavors, ens hem de tornar bojos per ell. Molt L hem bé. de renovar sí o sí. Estic d'acord. Estic d'acord amb la base del raonament. Quan deia tornar-nos bojos, deia que, a veure, fins a posicions no assumibles, però si jo t'he dit abans que li hem de donar el que ens demani, evidentment, eh, ha de ser una renovació per convertir-lo en el primer o el segon més millor pagat de... de segurament el segon si continua RDT. Eh, i en aquest és l'aspecte. Estava fent els Ferran amb, el, amb així com sí, si... Sí, volia el primer... dir un comentari, eh, Eduard. Eh, Dardea ha manifestat que els calés no serien problema. Per tant, no ha d'haver-hi cap problema per la renovació. Sí, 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 sí. El, problema és, i ho ha dit ell molt bé, el projecte. I, i aquí enllaçant, i perdoneu que m'estic fotent el rotllo, però és que en tinc moltes ganes, enllaçant amb el que dieu, eh, jo crec que Rufete i Vicente, el, el, debat que hi ha, eh, és en funció de si hi ha o no hi ha projecte. Si sí. no hi ha projecte, jo els vull a ells. Qui traurà rendiment com el que estan traient a ells amb, amb el que estem invertint? Pots, no trobaràs tanta gent al, al, al futbol. Uh, si tens un projecte, potser sí que, que són un problema, però, però si el, el, el plantejament del club és l'autogestió i és el anar tirant, crec que són dues persones perfectes. El, el, problema és aquest, i ja ho ha apuntat també el Toni, que, que potser hem de començar a mirar una mica més a dalt. Eh? Totalment. Carles, eh, el que volia dir te eh, perdó, Eduard, el que volia dir-te abans és que eh, per haver participat a primer dia del concurs et donarem un llibret d'aquests nostres de que tenim ara, no? de Sant Jordi. O sigui que eh, també t'agafem el, teu, el teu telèfon i després et trucaré i et diem com has de fer aquí per passar, per passar a buscar un dels llibres, d'acord? Va, doncs moltes gràcies. Molt bé, vinga. gràcies Eduard, gràcies Carles Adeu. i, i vinga, doncs gràcies per participar en aquesta primera edició de la xarada que serà doncs, un concurs que farem cada dimarts. Dios mediante, si no hi ha partit o si no... Jo crec si que, que des, de, des de, la peixera tenen que posar una musiqueta de concurs també, sí, no? sí. Mentre Contesten, estaria bé, en no? Plan, mica en por... mica, mica, mica tenim <tacgos> rollo... Sí, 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 sí. El rollo... Un, dos, tres. Sí, un, El, sí, eh, Eduard no ha acertado, però ha sido, ha, ha una partida muy interesante. Eh? Totalmente. Sí. lo que ha dit de les emocions. A mí me ha un punt clau, ha hecho un clic que no había pensado, perquè jo a vegades decía, tan, si està tan en contra el gente Moreno? A del juego, i és perquè transmite poca emoció. Sí. Ni el equip ni ell. I ha, ha hecho un clic, eh. Ese és es el tema. Sí, sí, molt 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 Mira, jo eh, sempre he dit que Toni que necessitem dins el club, no ho tenim a la directiva. No ho tenim eh perquè a, a l'únic cap visible tampoc ho teníem amb per molt que ara molta gent doncs pues, només li veu la part bona, no ho teníem amb Duran, perquè no era una persona no. emotiva no. ni empàtica. És així. No ho, no ho tenim en Brufete perquè és el tio que està més es que creuat de tots. Quin és, saps I, quin és, I la banqueta tampoc. Saps quin és l'últim moment que ho vam tindre de veritat? Amb Collet de president. Wow. Sí, sí. Però és que és així. O que s'ha fet el llibre que hacía... Amb Collet abans de ser president. Abans... O abans de perquè ser president, quan va ser correcte. president, Collet va ser el malo. El malo. Sí. Ja diu tome, Collet, los 300.000 euros, no sé què, tal i igual. Però abans de ser president, quan el teníem, per exemple, dins de la directiva, mm, teníem aquella persona empàtica amb els afeccionats i que jo crec que aquesta empatia encara avui la té collet perquè jo he anat moltes vegades amb ell anys, temps després, parles amb qualsevol i la gent, amb el Joan és una persona que tenen aquella empatia que l'hauria de recuperar jo no sé, jo estic d'acord però no ho vull dir alegria, que no parleu d'aquest tema si voleu que passi, és un consell que us dono va, doncs ja està, matem-ho vinga Eh, uh, matem també la tertúlia, ja que veure, estem aquí, venga. perquè tinc pendent uh, per unes cosetes que vull, bueno, perquè vull, perquè també ha de sortir un altre cop, no el Termis, que el Termis està de vacances, és un jeta, però tenim aquí avui doncs, el David que farà de Termis. Així que, moltes vegades, Toni. Bé, ja, ja, gràcies, Toni, gràcies, Carlos. Digue-li al Gorka i a Izzot ja es que m'ha fet el telèfon també, a vegades. Vale, vale, me ja li vale, ja vale, diré, ja diré. Ja. És ja que diré. és car, he eh, de parlar. Ja ho sé, ja ho, ho sé. Fet, no sé si hi ha molta gent que l'hagi entrevistat des de que, que es va retirar. És que crec que no ha fet justito, cap entrevista. Eh? Amb justito. Clau Perica diria que no n'ha fet cap. Crec que Però... exclusiva aquesta tarda. Recordeu, aquesta tarda totalment. aquesta tarda tenim Twitch amb Gorka i Raizod. Si no passa res i si tot funciona, que jo crec que funcionarà, Twitch amb Gorka i Raizod, i parlarem amb ell d'una parada que fa 15 anys 15 anys que va fer. Jo estava allà, eh? A jo, la Luf. i, jo també no, estava allà. No, i... no, la vaig veure. No, la vaig veure. Es va aixecar tothom i no la vaig veure. Sí, sí, bueno. en un bar de la Calle Aragón. I... doncs 15 anys d'aquella tura. A mi, a mi ja sí m'hi da. L'infarto. Perfecte, <laughs> amics. Eh, doncs eh, res més. Eh, anem a escoltar alguns consells dels nostres patrocinadors i anem a la part final del programa. Para acabar con Cal. Francés, gracias, uh, Francesc, gracias sí. y buenas Pascuas a todo. Buenas Pascuas. Ay, coño, que es un maldito. Yo qué pasado. Gracias y estás despedido. Oño, ¿no me gracias y no vuelvo más. Bueno, no, tú, oye. ¿eh? No. Bueno, vale, vale, tranquilo. Ah, no, y a toda la familia parica. Buenas, vale, buenas Pascuas. o al que sea. Venga, Pintara. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas dalmau, 15 años experiencia al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936 004800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. promoció de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Estàdium. Informa-te en ememorialrcdeespanyol.com o trucant al 900 533 712. Hey! Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. L Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. desuadoras, samarretas, tazas, bolsas, michonji, y muchas cosas más. Si vos es un regalo original, regala La Grada, regala español. www.lagradonline.com barra tienda Parque La Grada ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Hey! Molt bé, doncs aquí estem, eh, després de la pausa. Marta, avui hem d'anunciar alguna coseta, tenim que explicar alguna cosa. No, perquè no? ja vam donar els guanyadors del Twitch. Correcte. Per cert, per cert, tots els que... Eh, ahir us va tocar un llibre, us explicarem com heu de passar a buscar-lo per aquí. D'acord? Eh, ja us ho explicarem. Tenim els vostres telèfons, us farem una trucadeta ràpida, però en qualsevol cas, eh, en horari d'oficina, podeu venir a buscar-ho normalment millor doncs, eh, cap a de 11 a 12, una cosa així, i tindrem aquí uns llibres a partir de la setmana vinent, els tindrem perquè els vingueu a buscar, d'acord? Ja us explicarem. Ara estem apuntant les vostres dades i després ja us ho dic, i si no ja us ho comentaré exactament com fer-ho. O sigui, que no pateixi ningú, ho dic perquè he vist a Wurzel preocupat Wurzel, que t'endàs tu l'hibrico? Hombre, tranquil·lo Vinga, anem al temps afegit, va, que la cosa s'acaba Som-hi Molt bé, doncs... Eh... M'han enganxat fer el gilipolles, que ja passa. Eh, David Jiménez, què passa? Bona tarda, em sento molt termis avui. Sí, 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 sí però sense l'ampolla que hi ha d'aigua. He fet sessió doble, sense l'ampolla d'aigua. Jo tinc més classe, com per no Perfecte. portar una, una botella d'aigua. Doncs bé, el primer que us voldré comentar en aquesta secció és que han sortit l'onze eh, bueno, ideal de Huskort de la Lliga, en el que participen quatre futbolistes de l'Espanyol. El primer, Diego López, a la portaria amb una valoració de 8-1. Després, Oju, eh? un central com Leandro Cabrera, que abans comentàvem que és un dels futbolistes que més minuts disputa en tota la Lliga regular. Valoració de 7,5, una miqueta menys que Diego López. Després, el lateral dret, Oscar Gil, Oju, que eh? aquest sí que ens l'imaginàvem perquè ja ho vam comentar. 8-3, el que té la més alta de tots, Sí tan tan No, és que ja de la no, a defensa a mi, a segur, mi va semblar després... un partidazo d'Òscar no, Gil. És Hill. que jo vull recuperar unes dades que vaig trobar ahir i només havia fallat un, una passada de totes les sí. que va intentar. Tots els, bueno, els intents d'encarar i de dribbling els van encertar tots i vull dir és que tenia unes sí, sí. dades ahir impecables. Va pecables. fer un partida, va fer un partida o sí, sigui, I, jo jo dir, I molta gent va dir, però si no nada. Hosti, tu, jo no sé quins partits mireu. Mireu-vos el partit un altre cop. Però Calero va estar millor que Cabrera. El problema és que han ficat l'Enormand per la dreta i potser això és el que els ha sí. distorsionat. Sí. Lenormand és que és un fijo. Home, ja sobrava a marcar Lenormand l'altre dia a la moltíssim. remuntada. Que això puntua moltíssim, Aquestes estadístiques de Juscord sempre clar. ho tenen molt en compte. Jo Calero vols, per mi va estar assistències... millor que Cabrera. Sí, sí. sí no molt millor, sí. però amb un graunet per sobre, sí. I al mig del camp després ens quedaria Sergi Darder amb una valoració de 8. Eh, exacte. No, no. no. Molt bé, També molt compta l'assistència, bueno, claro, les bones passades... Això, jo crec que ho han tingut molt en compte i hi un altre mestre Sergi és el que sempre comentem que ha estat Perfecte. molt bé durant aquesta temporada. Què equip i don majo, eh? Me gusta este equipo. eh? Diego López, la, la defensa central Norman Cabrera, Óscar Gil una banda, Pedrazal d'altra banda. Que cabrol també Pedraza. Dembélé, que cabròn, que veig està Dembélé, està bé, eh? Renovada i tot. Està bé, està bueno. Dembélé. I Vinicius Junior que l'altra dia ha una jugada molt bona també Benzema. L'assistència amb l'exterior aquí me'n faltaria, aquest mig del camp me'n faltaria una mica de muscle, eh? perquè David Silva i Darder, això, no s'aguanta. Massa màgia. Massa, oh, sí, bueno. sí, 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 Aquí a veure qui en defienda, a veure qui en roba una pelota. Bueno, vinga, va, què més? Doncs ja passaríem a comentar les estadístiques del partit de l'Espanyol contra el Celta. Inicialment, a veure si podem posar les de l'Espanyol, que té bueno, en general no, no només en el partit i és que doncs, hem incrementat amb un gol la xifra golejadora teníem 35, doncs ara tenim 36 la xifra de gols en contra s'ha mantingut perquè vam encaixar 0 gols vam tornar a fer porteria 0 Després, a gols per partit seguiríem tenint una mitjana de 1 amb 2, el percentatge de possessió va pujar una miqueta, i això que sorprèn, no? perquè va ser un partit en el què el Celta va tindre més possessió que l'Espanyol. Després, el percentatge de cert en les passades, un 80%, bueno, igual, que sempre igual que, ens el, que ens té acostumat l'Espanyol. Uh, dis... bueno, xuts per partit uns 10 o 9. Va ser un partit normal de l'Espanyol. Normal de l'Espanyol. Totes les estadístiques a la mitjana, excepte tres, que pugen per molt poquet. Totalment. És un partit típic i tòpic i arquetípic de Vicente Moreno. Però se gana. Uh -huh. O se ganó. Exacte. Dit, se ganó. En quant a les targetes vermelles ens vam mantindre en amb la mateixa xifra, sis, perquè no ens van anar a expulsar ningú futbolista. Les targetes grogues, dos amb sis, ha pujat una dècima més del que ens tenia acostumats. I després concluiríem amb les faltes per partit, amb onze i mig. Sí, sí. Què més? Doncs passaríem a parlar més extensament de les xifres contra el Celta per veure més o menys com va quedar la cosa, el que us comentàvem abans, el percentatge de possessió més a favor del Celta. Jo me l'imaginava més, sincerament, perquè, clar, ara t'ho fixes i només en superen a un 6%, però la sensació durant el partit és que la iniciativa amb la pilota sí. la tenia el Celta i que l'Espanyol estava potser una mica més reactiu. En quant als tirs totals vam tindre un més que el Celta, això també sorprèn una mica per com es va produir el partit, Partit, La clau és que aquí que és l'última. l'última i els minuts finals en els que l'Espanyol doncs, va apretar amb el canvi de volei i va estar doncs, més pendent per intentar endur-se els tres punts. Sis aturades de l'Espanyol per una del Celta, senyors. Sis aturades de l'Espanyol per una del Celta. Això parla en primera molt bé del porter del Celta i després l'atac de l'Espanyol. No? O sigui, només hi ha una parada de, de, d'Ituro, que és la parada justament al xut de Boley. I el 83, percentatge d'efectivitat dels xuts totals del Celta, al final la meitat anaven a porta, no? com els de l'Espanyol, que només anaven dirigits a porta dos. Uh -huh. Això també s'ha de tindre en compte. En córners ens su en superarien en un córner més a favor, les faltes estarien en 12 per l'Espanyol, 21 del Celta, que això també ho estàvem comentant, perquè al final les targetes grogues van, van anar més per l'Espanyol que sí. pel Celta. Eh, en quant a passades va fer més el Celta perquè evidentment si tens més possessió fas més passades passes acertats tenia millor percentatge pel molt poquet al Celta i en quant a què deies és, de les parades... és, parades el eh? de les faltes és un cante eh? sí, tant. Nada és molt sorprenent eh? què més? una cosa, he trobat les estadístiques que dèiem d'Oscar Gil 97% d'efectivitat en la passada o això ho va publicar Javi Lorca 23 100% d'èxit en els regats eh, 9 de 10 duels possibles guanyats per baix 0 vegades diplat i després va ser el jugador que va recuperar més pilotes de l'Espanyol amb 10, empatat amb no, no, si Cabrera, que... i el va, el dir, va os... seguir Jan Gel amb 8... Pedro Sacalero, Keidi Puado amb cinc cadascú, però és el jugador que amb més pilotes va recuperar de l'Espanyol. Jo vaig dir. Molt bé, un molt partidàs, molt va fer un partidàs, Òscar Gil. Sí, és que a complet. mi ja m'ho va semblant ja directe. És que vaig dir, però és, aquest tio està jugant molt bé, per mi el millor partit que ha fet a l'Espanyol. I molt bona notícia, eh, també, sí, sí. reactivar així Òscar Gil, que estigui doncs, participatiu, amb bones sensacions. Jo crec que és un jugador que pot estar aquí molt de temps i, i que cada vegada que va avançant la temporada, doncs va incrementant també el seu valor. I que va costar mig milió d'euros. Ho va fer sub-21, clar. Una bona inversió, I a un temps de segona divisió, que no era gens No, no blanquear, que ja està blanqueant el senyor que està aquí fora amb el rodillo. No vull blanquear, però bueno, no sí, està tan mal. Sí, que ha molta mal, que esta estava parlant del pintor i és que ja ho sabeu. Us Moltíssim, ho dia, estava llegint el fent... chat i sempre estava la gent comentant. Tinc sí. ganes de que estigui tot arregladet perquè farem un, un poco de tour per ensenyar-vos una mica però com queda la, la nostra ràdio. Estem arreglant coses eh, perquè la cosa vagi millor. És un projecte que portem ja de molt de temps i, i, bueno, tècnicament estem millorant ja fa temps i també estèticament. Què més? doncs passaria l'historial dels últims cinc partits en el que l'Espanyol ha guanyat dos d'ells, bueno, dels últims tres partits ha aconseguit sis punts, eh, sense comptar el punt de, la Ciutat de València, que bueno, vam acabar encaixant els últims minuts de partit i també comentar una mica per sobre la derrota contra la Reial Societat. Al final són quatre partits i hem aconseguit set punts en dotze possibles. I a més, eh, imagina't amb el 0-1 que podia significar del llevant, perquè si no és perquè aquell gol no ens marquen eh, d'altra manera, fixa't que l'Espanyol podia portar tranquil·lament dos puntets més, Totalment. en els 41 i, i, encara estaries més a prop de... Més obligats els jugadors, com a mínim, a intentar-ho. Ja sé que és difícil, però intentar-ho. Bueno, I de seguir I competint, bastant, jo crec que bueno. és el més important. Més enllà de no haver aconseguit la victòria en aquell partit, jo crec que ens hem de desgastar en tirar cap endavant i en aconseguir sempre la victòria. Ara, som un equip binari, eh? 1-0, 1-0-1, 1-1, eh? No hi més. Però això no és tan dolent, perquè l'Espanyol venia encaixant molts gols sí. últimament i ara doncs, trobar una miqueta d'estabilitat en els últims partits a nivell defensiu jo crec que també és una que agraeix, sobretot Vicente Moreno, que és una persona que no vol gaire expectació a nivell de xifres golejadores. Mm -hmm. Alguna cosa més ho Repassar aquí? també el Pichichi perquè ah, no hi ha hagut novetats però sí que és veritat que bueno, en Raúl de Tomàs segueix estant allà competint per aquest Pichichi amb Karim Benzema que té 24 gols, no va veure portaria en el partit contra el Getafe Vinicius té la mateixa quantitat que Raúl de Tomàs juntament amb Enes Unal que es va quedar molt a propet de marcar-li el Real Madrid a les últimes ocasions del partit amb una pilota que va fregar el pal als últims minuts i després hi ha Oaspas que evidentment no va aconseguir marcar-nos i Joselu que segueix amb dos 12 golets. Estic una mica decebut eh, perquè jo pensava que Raúl de Tomàs arribaria als 20 gols i no... No, no comences no, a veure clar. No, home, si són 7 partits que queden, no veig que pugui fer 20 gols. Bueno. No, són 6 gols. Si no té cap contra més, eh, contratemps més en quant a les lesions, com va tindre contra la Reial Societat i tal, ho podria arribar a intentar, per què no? Sí, sí però no sé, no, 20 gols no ho veig. Eh, com a mínim crec que la seva marca personal a la primera són 15, jo crec que sí que la superarà, però eh, jo, jo no crec que arribi als 20 ni de conya. I és una pena, perquè si recordeu que crec que quants portava a la primera volta? 12? 11? No. 12. jo diria que almenys, menys, no? Jo crec no? que passava... Jo no, crec... però no, dels no, no 11 jo crec que Passava segur... dels 11. Passava dels ah, passada? 11. Passava? Jo crec que sí, perquè al final aquesta segona volta ha marcat contra el Barça, uh -huh. eh, algun altre gol a casa, li recordo, a veure, però... A no, dels 14 que porta a la jornada 13... Bueno, contra el Mallorca també li va marcar. Contra el Mallorca, correcte. dos 20... de setmana, sí. Sí, o tres sí, porta, 6, eh? 6, sí. Set. Dos Dic que porta tres aquesta segona volta, eh? Veus? Sí. Diu Eric vale, dir que sí, sí, ja sí, ha igualat els sí, 14 a igualat... primera. Sí. Doncs, eh, clar, ara només li queda superar que això ho superarà, perquè de en set partits, jo crec que en aquests set partits, tres golets més farà. Tres golets més farà. Estaria molt bé. Són molt bones xifres, al final, per on sí, davant. I que guanyi el torneig Sarra, no? que és un petit trofeu Clar. que no està malament perquè no és el pitxichi, però... I pichichi, seria una licient de cara al Mundial de Qatar, perquè ho tingui també un compte a Luis Enrique i se'l pugui emportar. Correcte. Molt bé, alguna cosa més, amics? Sí, per veure la classificació, per Vinga, veure va. com anat canviant ja la les coneixem, posicions. Però, bueno, o sí, sigui, tampoc ha canviat gaire cosa perquè el Real Madrid segueix sent líder, el Barça és segon, en posicions de Champions encara estarien Sevilla-Atlètic de Madrid, l'Atlètic és el Això? nostre pròxim rival. Això, disculpeu que posa partido pendiente, és perquè aquesta classificació està feta abans del partit d'ahir, on el Rayo i el València cert. van empatar un, per cert, bon partit, i eh, llavors el València té 42 i el Rayo, eh, ara el veurem quan posin la segona pantalla, que és la nostra Sí, però no varia en absolutament res No, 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 no varia, es queda igual I el que comentava, que l'Atlètic de Madrid és un equip que tenim que tindre molt en compte perquè és el nostre pròxim rival i està només un punt de perdre aquest avantatge que, se, que té per sobre del Betis que és l'equip que l'està apretant per fer-se amb la quarta plaça que ara mateix és molt temptadora i bueno, el 6 estaria la Real Societat amb 54, que tampoc ha estat tan lluny d'apretar per aquestes opcions, via real en el número 7, i després doncs, passaríem als rivals que més o menys ens podríem arribar a acostar en aquesta recta final. No? Jo diria l'Atlètic Club, el València, i Osasuna, que va guanyar els últims minuts també com nosaltres i que va fer que no el superem a la taula de classificatòria. Està claríssim que hem de sortir en aquesta pantalla, que no és en la que sortem. El... S'ha d'intentar, clar que sí. Eh, no sortim i hem de sortir. Jo crec que hem de sortir clarament en aquesta pantalla i és, jo crec que seria el deure que s'ha de posar l'equip de final de temporada, sortir en la pantalleta de dalt. No en la Sí, perquè pantalla. el gruix de punts que ara mateix té l'Espanyol respecte a un equip com el Rayo Vallecano, que sí que ara li hauríem de comptabilitzar el punt que vam aconseguir, però de 34 a 39, jo sí. crec que ja hi ha una diferència com per no aturar a mirar cap a baix. No? Jo crec que la idea és començar a mirar cap a dalt, també. Molt bé, doncs ho deixem aquí. Gràcies, David. Gràcies, Marta. Mm -hmm. Abans de marxar, com sempre, Estrella D'Am, la cervesa del Mediterrani, eh, triarem el Moment Estrella. Som-hi. Estrella D'Am patrocina el Moment Estrella del dia moment estrella del dia. Per qui li donem, Marta? Avui es comemoren molts moments importants a aquells, aquests 16 anys d'aquella quarta Copa del Rei. També ens en recordam dels 15 anys que fa d'aquell paradon de, de Gorka a la, a la UEFA del 2007, però jo crec, no sé si estareu d'acord, que li hem de donar el Daniel Jan, perquè la narració que ens ha fet del gol de i l'altre dia contra el Celta. Jo sí, crec senyor. que ha estat espectacular, per tant, ens ve molt de gust obrir una estrella i brindar pel nostre company. M'ha deixat boca badat. Pel també. Daniel Yang. Doncs pues vinga, per ell, pel Dani i per totes les efemèrides que evidentment avui dia eh, doncs prenen part avui del nostre moment estrella, estrella d'am, la cervesa del Mediterrani. Tornem, amics, eh, demà, com sempre, però abans recordeu que aquesta tarda doncs tenim Twitch, que tindrem una entrevista amb el Gorka Iraizoz, eh? que com sabeu doncs, eh, va ser el nostre porter en aquella temporada 2007 on l'Espanyol va arribar fins a la final de la UEFA eh, i que lamentablement vam perdre per penals. O sigui que us espero també estar aquesta tarda, que em feu companyia de 7 a 8 més o menys, cap a les 7 connectarem i a veure si puc enganyar el David perquè m'acompanyi. Vinga, apa, adeu. Bona tarda, Pericà.